Molt bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, bueno, saludar a totes les persones que estan avui així amb nosaltres, també les persones que ens segueixen com cada últim dijous de mes en la sessió plenària des de les seues cases. Com sempre s'està també interpretant en llenguatge de signes. Saludar també a les persones que han vingut en representació de Pau i de la Federació Valenciana, perdó, del poble saharaui. I bueno, pues, anem a començar en l'ordre del dia. Sí que proposem un xicot de canvi als diferents portaveus, si Vicent Ibor i la resta de portaveus, que seria canviar el punt número 10 de benestar social, que és la moció per el tema de l'agermanament, d'on han vingut representants. Passaríem aquest punt després dels punts de secretaria, i així no, també si després no volen quedar-se a tota la sessió plenària. Val? Pues comencem en l'ordre del dia, no obstant. El primer... primer punt de secretaria era l'aprovació de l'acte anterior, però crec que no ha pogut enviar-se. Vale? Se deixaria damunt de la taula per a la següent sessió. El següent punt, també de secretaria, són resolucions dictades per l'alcaldia i regidories delegades des de l'última sessió ordinària del ple. Senyor secretari. S'han dictat 166 resolucions des del dia 15 de maio fins al dia 6 de juny. I se da cuenta al pleno. El punt número 3 és de secretaria, són sessions de la Junta de Govern Local celebrades des de l'última sessió ordinària de ple. Se da cuenta de los acuerdos adoptados por la Junta de Gobierno Local los días 4 y 18 de junio de 2018. Molt bé, i ara amb el canvi en l'ordre del dia proposat passaríem al que és el punt número 10 de benestar social, que és moció sobre el protocol d'agermanament de l'Ajuntament de Paiporta amb la daira de l'EMSID pertanyent a la Wilaya Bonjour de la República Àrab Saharaui Democràtica. La proposta d'acord és la següent. Primero, aprobar el protocolo de hermanamiento del Ayuntamiento de Paiporta con la daira del EMSID, cuya copia literal consta como anexo al final de la presente moción. Segundo, autorizar a la señora alcaldesa, doña Isabel Martín Gómez, para firmar el citado protocolo. Tercero, seguir en el expediente el procedimiento y el trámite legalmente establecidos y trasladar la resolución presente a las personas que estén afectadas por la misma en debida forma a los efectos oportunos y de notificación. Y se transcribe como anexo lo que es propiamente el protocolo de hermanamiento de Paiporta-Lemsid, que es bastante extenso. Bé, per a defensar la proposta tindria la paraula Maribel Albalat, la regidora de Benestar Social. Bona nit a totes i tots. Primer de tot és que vull agrair a tots els grups de la Corporació Municipal el recolzament que ens han manifestat cap a la moció, i d'aquesta manera la farem una moció institucional. També vull agrair personalment l'assistència avui a la sessió plenària de Javi Bulà, delegat saharaui a València, Abderramán, també part de la delegació saharaui a València, a Lourdes Crespo, presidenta de la Federació d'Associacions de Solidaritat amb el Poble Saharaui, Yolanda Chavarri, presidenta de APAU, i a Sarai i Marian Zorrilla, també membres d'APAU. Gracias por venir. Gracias por venir a nuestro pueblo y acompañarnos hoy. El 18 xiquets arribaran la setmana que ve gràcies a Pau. I el dia 6 vull recordar que aquests xiquets vindran al nostre ajuntament i, com sempre, els farem la recepció. En aquests moments on la societat valenciana està tan sensibilitzada amb l'acolliment del vaixell Aquarius com no podia ser d'altra manera, ara que la societat valenciana ha demostrat que som un poble solidari, on la resposta tan ciutadana com de les diferents organitzacions ha sigut tan extraordinària, just en aquests moments duem a ple esta proposta ben treballada i assentada en tants anys de col·laboració. Ara que la societat està tan sensibilitzada amb les persones refugiades, persones
que se veuen obligades a fugir del seu país, de sa casa, perseguides per motius d'ètnia, de nacionalitat, per les seues idees, per seguretat, i que no poden tornar, ara és el moment de no oblidar-se d'un poble que du 42 anys en esta situació. Segons l'índex de crisis oblidades de la Direcció General d'Ajuda Humanitària i Protecció Civil de la Comissió Europea, el poble saharaui és un dels pobles que té un nivell més alt de crisi, en les crisis oblidades. Els refugiats i refugiades saharauis són ells i les nostres refugiades. Tenen el DNI espanyol i ja fa 40 anys que viuen en l'exili, en els campaments de refugiats en Tindouf, en Algèria. Més de 40 anys que les vam abandonar a la seva sort. Han patit repressió, conflicte armat i exili. Viuen lluny de la seva terra i continuen batallant per aconseguir tornar al Sàhara Occidental, d'allà on es van fer fora. Fa poc més d'un mes vaig viatjar als campaments saharauis junt amb el meu company Vicenç Iscar. És important que les persones que estem en política estiguem ben a prop de la realitat, que toquem el carrer i, en este cas, que puguem viure en persona la situació tan difícil en la que se troba este poble extraordinari. Va ser una experiència de les que te marquen per sempre. Vam estar allotjats justament a la wilaya de Bufdor, on està la Daira Lemsid. Van comprovar en persona quan separeguem. Són pobles germans on moltes tradicions ens són molt properes. Mengen com nosaltres, riuen com nosaltres i parlen com nosaltres. Viuen en comunitat amb germanor i solidaritat. Una alegria i generositat que contrasta amb el seu entorn. Viuen en un terreny inhòspit, un desert pedregós, on no hi ha possibilitat de vida. El clima és extrem i ni poden ni volen assentar-se a l'exili. Més que viure al desert, sobreviuen gràcies a la cooperació internacional. Encara amb totes les dificultats amb les quals viuen, ens van acollir amb generositat i van compartir amb nosaltres la seva casa, els seus aliments i tot el que tenen. Salek, Abidin, Bendir, gràcies per la vostra hospitalitat, gràcies per su hospitalitat i per su sabiduria que quisieron compartir con nosotros. Sense les aportacions externes, el poble saharaui no podria resistir. I és la nostra obligació, com a país que vam ser ocupants, d'atendre-les, defensar les seues reivindicacions i velar per elles i ells. Durant l'estada vaig poder conèixer personalment en barca Bahamruta, l'alcaldessa de la Daira de Lemsid, la qual ens va explicar com s'organitzen i les dificultats amb les que se troben. També ens va contar com les dones al Sàhara participen activament tant en el dia a dia de la Daira com en l'organització i en la presa de totes les decisions. Paiporta du ja 22 anys participant en la campanya de Vacances en Pau. El que hem fet avui és augmentar la col·laboració entre l'Ajuntament de Paiporta i el poble saharaui. La decisió de quina Daira era la més adequada per fer l'agermanament ha sigut de la República Àrab Saharaui Democràtica, a través del seu delegat a València, que avui ens acompanya, Javi Bulà. La Daira de Lemsid forma part de la wilaya, que és com una província, de Bufdor, un dels 5 campaments ciutats en este... Els altres campaments són el Ayun, Dakhla, Smara i Auser. En ells viuen al voltant de 150.000 saharauis. L'agermanament permetrà que establim una col·laboració directa entre dues administracions. Les Daires són els seus ajuntaments i ara s'agermanen amb un ajuntament de València. Podem establir en el marc d'aquest conveni tota classe de col·laboració, enviament de materials i ajuda, ens poden enviar vehicles, ordinadors i atendrem el que ens demanen. La wilaya Bofdor, abans la 26 de febrer,
És la wilaya que més tard s'ha creat, el 2011, i la que més incrementa la seva població. Necessiten de la nostra col·laboració per poder comptar amb les mateixes infraestructures i dotacions que tenen la resta de wilayes. Vull agrair a tota la corporació, com he dit abans, el vostre recolzament per poder-la fer institucional. I per anar acabant, en la República Àrabe Saharaui Democràtica, tal com ens explicava Vidin, no hi ha ara posicionament polític. Només hi ha un únic objectiu, que és tornar a casa. Tal com ens diuen allí, primero tengamos otra vez nuestra casa y después ya veremos de qué color la pintamos. Me alegra mucho que aquí, en Paiporta, también hagamos frente común como lo hace el pueblo saharaui. Y ahora sí, para acabar, quiero acabar con unas palabras de Abidin, con toda su sabiduría, que nos dijo: en el desierto los tiempos son diferentes. En el desierto nada pasa hasta que pasa. Pues hagamos que pase. Muchas gracias a todos. Moltíssimes gràcies, Maribel. Pep Val, per part de Compromís. Bona nit a tots i a totes. En primer lloc, donar-les gràcies a l'organització APAU, a la Federació d'Associacions en Solidaritat en el Poble Saharaui i a la Federació en la Delegació del Poble Saharaui de la Comunitat Valenciana. Gràcies a ells aprovem avui aquesta iniciativa de protocol d'agermanament entre dos pobles. No vaig a incidir més en totes les coses que ha dit Maribel. Jo vull simplement nomenar tres dels objectius que se marquen en el protocol d'agermanament, que és un protocol de col·laboració entre dos municipis per a col·laborar en comú i aconseguir uns objectius, i de tots ells vull ressaltar tres. Els tres primers, que per a mi són importants i crec que s'han d'enumerar. El primer és recolzar al poble saharaui en la seva justa lluita contra l'expansionisme i l'agressió marroquina, així com en el seu dret d'autodeterminació. El segon, recolzar les iniciatives tendents a una solució justa, pacífica i duradora del conflicte. I la tercera, declarar la nostra ferma decisió de mantindre vincles de solidaritat, pau i benestar entre els pobles. Aquests són els tres objectius fonamentals, n'hi ha uns tres més, però per no fer llarg, crec que hem d'incidir des de Paiporta. Estem col·laborant a través d'APAU en el poble saharaui, a través dels programes de Vacances en Pau. Aquesta és una iniciativa molt a més de Vacances en Pau, una iniciativa que recolzem des de l'Ajuntament, però no hem d'oblidar l'objectiu màxim, i és que el poble saharaui torni al seu territori en pau i siga lliure. Moltes gràcies, Pep. Tindria la paraula Alberto Torralba per Podeu. Fem primer l'equip de govern que estava com a proponent. Gràcies, alcaldessa. Bona vesprada a totes i a tots. Podeu Paiporta, per suposar que va donar suport a aquesta, com a promotor també de la moció d'agermanament, amb la daira de l'EMCID. Però nosaltres volem contextualitzar. Vaig a ser molt breu, no tingueu por. Estem parlant de 165.000 refugiats que estan fora del seu país, i més del 30% d'ells mai han pisat la seva terra. Més del 60%, perdó. Això suposa, el 165.000 suposa el 30% de tota la població del Sàhara Occidental. Extrapoleu i vegeu el que significaria, per exemple, en Espanya, els milions d'habitants que estarien fora del seu país. I d'aquest 60% mai han pisat el seu país. Estem parlant, estem contextualitzat que n'hi ha 400 persones desaparegudes. 400 persones desaparegudes, encara que nosaltres no podem donar moltes lliçons de desapareguts, que nosaltres tenim més de 130.000. Més de 100 presos polítics als presons marroquins sota una jurisdicció impròpia que no les correspon en convivència amb els successius governs de l'estat espanyols, del PP i del Partit Socialista. L'absentisme escolar va en augment, no n'hi ha els mitjans òptims.
n'hi ha una degradació educativa i cultural premeditada. Es tracta de l'aniquilació encoberta i lenta d'un poble, és a dir, un genocidi consentit per Occident. 43, són ja 43 anys d'ignomínia i oblit, de dependència absoluta de la cooperació internacional. I un dels actors principals d'aquest conveni, d'aquestes plataformes de cooperació, és la Federació d'Associacions de Solidaritat del Poble Palestí, del Poble Saharaui del País Valencià, amb la qual compartim al 100% els seus manifests i els seus objectius. Que després diré uns quants. Més enllà de la cooperació puntual i paliativa d'ajuda i aportacions solidàries d'aliments, acolliments i campanyes solidàries i benèfiques, hi ha que cometre el problema en l'origen. L'origen, que és com s'ha explicat abans. L'origen del problema és l'agressió sistemàtica del govern de Marroc, al qual els successius governs de l'estat espanyol estan venent armes contínuament. Està sembrat els 2.700 quilòmetres de mur que n'hi ha del Sàhara Occidental, que ha construït el Marroc, està sembrat de mines antipersona que nosaltres els venem als marroquins, els successius governs de l'estat espanyol. I n'hi ha normes, és que després som uns hipòcrites, perquè n'hi ha normes a la ONU. En 1975 ja ens obliga a l'estat espanyol, i ara pues al nostre preparar rei també estaria obligat, a promoure un referèndum d'autodeterminació. Nosaltres mirem cap a altre costat. L'estat espanyol, el govern espanyol, és corresponsable d'aquesta situació. Però què passa? Ahir n'hi ha una convivència. N'hi ha una convivència d'interessos mercantils i comercials amb el Marroc. El Marroc està espoliant les pobres o riques terres del Sàhara Occidental. I nosaltres, concretament Estats Units, França i Espanya, tenim relacions comercials i vínculs molt, molt importants amb el Marroc. El Marroc és el depòsit de migrants que venen subsaharians. Es tenen ahí. Nosaltres es paguem perquè el tinguin ahí. I quan hi ha un conflicte de les bancs de pesca, de un conflicte, per exemple, de la reivindicació del Sàhara Occidental, el Marroc diu, cuidao, no me toqueu els nassos que obric l'aixeta d'esmigrant i os solte unes quantes pateres. Eixa és la situació. Quan venen pateres és perquè el Marroc obri les portes que nosaltres tenim dipositats allí mitjançant pagament dels migrants que venen de subsaharians. Que quede ben clar. La Federació d'Associacions de Solidaritat amb el Poble Saharaui del País Valencià, entre altres punts, el que diu és, segons l'informe mundial sobre la tortura, publicat al maig de 2014, la tortura i el maltractament són una realitat i en general queden impunes als centres de detenció del Marroc i el Sàhara Occidental. També diu, estic entrecomillant, ho diu en aquesta associació, en la qual estem col·laborant per firmar este conveni, milions de mines d'antipersona que el govern espanyol li ven al poble marroquí. Això del poble marroquí, això del govern espanyol, ho dic jo i ho dic en propietat. Entrecomillat, com a associació d'amistat amb el poble saharaui, es present la nostra vergonya davant uns representants cada vegada més allunyats dels pobles, convertint-se en titelles d'organitzacions multinacionals i en còmplices del règim corruptes i feudals, com ara el marroquí, mostrant uns i altres el més absolut menyspreu dels drets humans. No menys traïcions al poble saharaui, no menys acords comercials amb el règim feudal antidemocràtic. Això ho diu la plataforma en la qual anem a signar aquest conveni de col·laboració. En aquestes mesures, si no anem més enllà, i com corretja de transmissió, que nosaltres sí que la portem al tema, tanto Podemos com Esquerra Unida, als nostres representants en Madrid, si no pressionem el govern espanyol, estem cronificant la situació pèssima dels saharauis occidentals. No sigam hipòcrites. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alberto. Vicente Ibor, del Partit Popular. Sí, muchas gracias. Bueno, buenas tardes a todos. Quiero en primer lugar agradecer al portavoz socialista Vicente Fiscar
la posibilidad que ha dado al Grupo Popular de incorporarse a esta moción como artífices de la misma, no solamente como grupo que la apoya mediante su voto en la reunión de hoy, sino que nos ha permitido que seamos todos a una, por lo menos este grupo y todos los demás, los que participemos en esta moción. Así que, en primer lugar, dar las gracias al Grupo Socialista y a su portavoz por esa oportunidad. En segundo lugar, dar las gracias al Grupo Socialista precisamente por no politizar la moción. No se trata de una cuestión de carácter exclusivamente político, que también. Se trata de una vinculación muy especial, de una vinculación de más de 20 años que ha habido a través de la Asociación APAU con este pueblo, con Paiporta y con este ayuntamiento especialmente, que nos ha permitido crear unos vínculos muy fuertes con ustedes, unos vínculos que son para siempre. Durante 22 años, este ayuntamiento ha acogido con las manos abiertas a los niños que en verano venían en un programa de intercambio para atender a su salud, de acogida en casas que los consideraban como hijos propios, que luego se comunicaban constantemente y que creaban un vínculo casi familiar de por vida. Durante esos 22 años, no, pero durante 21 años, este ayuntamiento ha participado mediante ayudas económicas. Precisamente un año durante esta legislatura se suprimió esa ayuda y fue objeto de críticas en este pleno por este grupo. Un año solo. Esperemos que jamás se vuelva a repetir un año de sequía de colaboración de este ayuntamiento. Y como venía diciendo, los vínculos son, por un lado, vínculos casi familiares, vínculos humanos que ha habido con APAU durante todos estos años. Yo he sido alcalde 8 años, pero cuando yo vine a esta alcaldía, ya el anterior alcalde socialista, Bertomeu Bas, ya había iniciado esa senda de colaboración que nosotros continuamos y que pensamos continuar siempre en el futuro. Por lo tanto, la reflexión es que es un tema de humanidad, de amistad y de familiaridad más que política. Pero evidentemente tenemos que ser conscientes y conocedores que el pueblo saharaui está sufriendo, que aparte de esta colaboración puntual durante un mes o durante unas semanas al año, que afectan a unos pocos privilegiados que pueden venir a compartir con nosotros pues lo que nosotros vivimos y sentimos durante la época estival, durante el resto del año y para el resto de las personas que forman parte de este pueblo saharaui tan vinculado a España durante tantos tiempos, pues sufren, están sometidos a una opresión de un país que es una dictadura que intenta evitar conceder los derechos básicos humanos que corresponden a todo pueblo y a todo ciudadano y que están aplastados por una intransigencia que no podemos tolerar. Por lo tanto, estamos absolutamente satisfechos de colaborar con APAU siempre, con el pueblo saharaui siempre. Y yo creo, y en mi opinión, y mientras nosotros estemos aquí, desde luego la colaboración con este ayuntamiento está garantizada de por vida. Así que esperemos que este hermanamiento que hoy empezamos sea un hermanamiento de verdad. Seamos hermanos de verdad, que seamos capaces de compartir cultura, de compartir ilusiones, de compartir gentes que vengan, que nos conozcamos mutuamente, y espero que este hermanamiento, con independencia de cualquier uso partidista que se quiera hacer, que nosotros no lo vamos a hacer y no vamos a entrar nunca en ese juego, esperemos que ese hermanamiento tenga la realidad en lo sucesivo y que jamás se pierda. Así que muchísimas gracias y hasta siempre. Muchas gracias también, José Antonio Salvador, per Ciutadans. Sí, buenas noches. Muchas gracias. En primer lugar, darle la bienvenida a los asistentes en representación de APAU y del pueblo saharaui del País Valencia. En segundo lugar, darle las gracias al equipo de gobierno por habernos facilitado el poder incluirnos como parte institucional en la moción. Y por último, como ya se ha expuesto en la moción y por el resto de la corporación, Paiporta tiene un arraigo importante, muy importante, con el pueblo saharaui. No queremos profundizar en los detalles del conflicto y las diversas aportaciones que se han puesto sobre la mesa, ya que el tema es complejo.
pero no podemos sino insistir en que el gobierno de España tiene la obligación de mediar en este violento conflicto que dura demasiado tiempo. Desde Ciudadanos Paiporta aportaremos nuestro granito de arena sumándonos a la propuesta. Muchas gracias. ¿Alguna otra palabra? ¿Chelo, sí. Otra zona, como han escrito? Gracias, señora alcaldesa. Después del mitin político que nos ha ofrecido el señor Torralba, primero que nada, mostrar mi agradecimiento al señor Ciscar por su moción humanitaria y no política, y en consecuencia, todo mi apoyo al pueblo saharaui. Todo lo que esta concejal pueda hacer por echaros una mano, no dudéis en pedirlo. Por eso, apoyo esta moción sin ninguna duda. Somos personas y como personas debemos ayudarnos unos a otros. Quizás sí podamos crear un mundo mejor, sin colores, con empatía, simplemente así de sencillo. Y decirle al señor de Ciudadanos que no estamos en un país, estamos en una comunidad, Comunidad Valenciana. Gracias. ¿Alguna otra? Por favor. ¿Alguna otra paraula? ¿Alguna otra paraula? No, pues pasem a la votació de la proposta. Bueno, si me permetiu, abans de... Perquè després sé que començaran els aplaudiments. Jo m'agradaria afegir... Bueno, que sí que estem parlant d'una moció política. Evidentment, la situació que tenen ara mateixa en el Sàhara és per decisions polítiques. I ojalà que les decisions polítiques vagin més enllà de sessions plenàries de molts ajuntaments, que segurament els ajuntaments estem donant moltíssim suport i molt de recolzament, però on s'han de canviar les coses també són en el Parlament Europeu. I allí n'hi ha molts grups polítics que no estan donant tot el suport que mereix el poble saharaui. Jo sí que m'agradaria dir que com a alcaldessa del poble de Paiporta, per a mi és un gran honor el poder signar este pacte d'agermanament, no?, amb el vostre poble. Serà tot un honor col·locar el cartell a l'entrada del nostre poble amb el nom del vostre i bueno, que esperem que prompte les vacances siguin vacances triades per a gaudir i no per a fugir de la situació que teniu allí. I bueno, dir-vos que sereu sempre benvinguts al poble de Paiporta i abans de passar a la votació agrair també a la resta dels grups que han donat suport a esta proposta. Ara sí, passarem a la votació. Vots a favor de la proposta? Pues, moltíssimes gràcies i jo crec que se mereixen un gran aplaudiment. Ara sí, ja som germans de deberes. Molt bé, continuem en l'ordre del dia. Si voleu quedar-vos, podeu quedar-vos. Passaríem als... Pues, molt bé, pues, moltes gràcies a Pau, a tots vosaltres. Bueno, un bon dia avui. Passaríem ara sí als punts a la resta de punts de l'ordre del dia. Passaríem als punts d'Hisenda. El punt número 4, que era l'aprovació del compte general, encara està el compte general en exposició pública, aleshores ha de deixar aquest punt damunt de la taula i se passaria al punt número 5. Val? Però error, s'havia inclòs en l'ordre del dia i s'ha de deixar fora fins que estiga aprovat definitivament, per a poder aprovar-lo definitivament. El punt número 5 és d'Hisenda i Administració General, es tracta de la modificació de la base d'execució número 10 del pressupost general de l'Ajuntament de Paiporta. Perdón, la propuesta de acuerdo es aprobar la modificación de la base 17 del presupuesto general del Ayuntamiento para 2018, que quedará redactada en los siguientes términos. Y a continuación se da una redacción a la base 17 que regula los contratos menores del Ayuntamiento. Y segundo, seguirá en el expediente el procedimiento y trámites legales. Tendría la palabra la regidora de Hisenda, Beatriz Jiménez. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a totes i tots. Bé, la base d'execució d'ESET del pressupost fa referència als contractes menors. En l'antiga llei de contractes teníem una tramitació prou àgil, però amb l'aprovació de la nova desintervenció s'ha considerat necessari modificar-la per adaptar-la i donar efectivitat al dia a dia de l'Ajuntament.
La nova llei de contractes establit expedients molt complexos per als contractes menors, és a dir, per als de més de 15.000 euros. I amb aquesta condició, si no modifiquem aquesta base, hauríem d'iniciar expedients de contractació que podrien durar fins a 4 mesos per a fer una despesa, per exemple, de 20 euros. El que proposem és poder simplificar aquesta tramitació en les despeses de més de 5.000 euros amb un RC, és a dir, fent una retenció del crèdit i un informe adjunt del tècnic que fa la proposta. Em consta que aquesta modificació de les bases s'ha portat endavant en molts ajuntaments perquè de fet així ho ha replegat la nova llei de contractes en l'article 63 la possibilitat de per no paralitzar l'activitat de les corporacions poder simplificar aquesta tramitació. Vale. Paraules, Vicente Ibor. Gràcies, alcaldessa. Vamos a apoyar esta moción, esta modificación de la base de ejecución, porque efectivamente es una modificación que se basa en una modificación legislativa que ha cambiado, como ha dicho la concejala, la ley de contratación del sector público. Entendemos que efectivamente caben varias opciones. Se opta en este caso por una opción para contratos de menos de 5.000 euros, que da agilidad, nos parece razonable y lo vamos a apoyar. Votaremos que sí. Vicent Siscar, per el Partit Socialista. Sí, bona nit a totes i tots. El grup socialista també va a apoyar esta modificació. Les bases d'execució del pressupost s'aproven sempre quan aprovem el pressupost de l'Ajuntament. En definitiva, es descriuen els procediments administratius relatius a el pressupost. No? Ha canviat la llei de contractació i seguint un poc les instruccions d'estainis de l'Ajuntament, introduïm esta modificació per a agilitzar el procediment. Per tant, com ja s'ha manifestat abans pels meus companys de consistori, és una cosa necessària i anem a votar a favor. Teresa Verdú, per Podeu. Muchas gracias, buenas noches a todos y todas. Como se ha indicado, esta modificación se realiza para cumplir la nueva ley 9 del 2017 del 8 de noviembre y que entró en vigor el día 9 de marzo del 2018. Como se ha dicho también, hay varias opciones para poder realizar todas estas gestiones y que los contratos menores de 5.000 euros puedan seguir una trayectoria más rápida y más ágil, no quedándose retrasados los cobros por los distintos proveedores que tiene el ayuntamiento. Por lo tanto, evidentemente, podeu votar a favor. Gracias. Muchas gracias, Teresa. José Antonio, Salvador, ¿alguna palabra? Sí, buenas noches, gracias. Entendemos que es un tema puramente administrativo que corresponde, como se ha dicho, a la modificación de ley de contratación nueva. En definitiva, una adaptación a la ley por la que no se puede contratar por un mismo proveedor por más de 15.000 euros y hasta 40.000 euros en caso de obras. Nuestro voto será a favor. Muchas gracias. Regidora no escrita, Txelo Tarazona. Votaré a favor. Vale, pues si no n'hi ha més paraules, passem a la votació. ¿Pots a favor de la proposta? Quedaria aprovada per unanimitat. Moltes gràcies. El punt número 6 d'Hisenda, també, i Administració General, aprovació i reconeixement extrajudicial de crèdits, expedient número 3/2018. Senyor secretari. Perdón. La propuesta de acuerdo es aprobar el expediente número 3/2018 de reconocimiento extrajudicial de créditos derivados de la ejecución de gastos realizados en ejercicios anteriores al año en curso por un importe de 77.462,45 euros, de conformidad con el listado anexo de facturas registradas en la cuenta 413 del Plan General de Contabilidad Pública. Y segundo, seguir en el expediente el procedimiento y trámites legales. Beatriz Jiménez, para explicar la propuesta. Gracias, alcaldesa. Bé, com en altres ocasions, el que portem avui és un reconeixement extrajudicial que vol dir que n'hi ha factures que són de l'any 2017 però que han entrat en l'Ajuntament han arribat en l'any 2018. Com que el sistema informàtic no es permet pagar factures de l'any anterior, hem de passar-les per i reconèixer que existeixen i que les anem a pagar per a que els proveïdors cobren el més abans possible. És de veres que en aquesta també, amb la modificació de la nova llei de contractes, també hem de passar per ple les factures dels contractes que s'estan tramitant en aquest moment. L'interventor ho ha considerat oportú i a veure si ho portem al ple també i les aprovem també mitjançant el reconeixement d'estat judicial. Gràcies. Vicent Ibor. Sí, moltes gràcies. Bueno, según el informe que nos han remitido de este ayuntamiento, efectivamente hay 77.472,45 euros que pasan a reconocimiento extrajudicial. Pero según hemos leído, no todos provienen de ejercicios anteriores.
del ejercicio anterior. Según lo que hemos podido ver, y que me corrija la concejala si me equivoco, hay 41.722,52 € que se corresponden a un pago sin contrato de la grúa. Entonces, entiendo, puede dar lugar a confusión al decir que todos son pagos del puede ser, usted me lo puede corregir perfectamente. Usted ha dicho de pasada que hay algunos sin contrato. Hay un contrato, entendemos, del informe que nos han pasado, insisto, puedo haberlo interpretado mal perfectamente y usted me corrige si me convence, cambio de opinión inmediatamente. Finalís en argumentar y después ya se corregís conmigo. Que no, que di que finalís en argumentar y sí, después claro, ya claro. Que corregís no, a la regidora. No, interrumpiendo, estoy contestando. No, no le está interrumpiendo. No, si no se preocupe, es muy fácil de explicar. Según los datos que manejamos, e insisto que si son incorrectos, usted nos lo dice, hay 41.000 y pico € que corresponden a unos pagos sin contrato, porque hay un contrato vencido que no se ha prorrogado. Eso creo que es así, al menos lo hemos leído. Bien, pues si unimos estos 40.000 € sin contrato, porque es un contrato que está en trámite, si unimos que en su conjunto suman 77.000 €. Si unimos que es la tercera modificación de crédito, perdón, el tercer reconocimiento extrajudicial que se hace este año. Hay uno anterior de 16.089,59 €, y en febrero otro de 20.250. Hombre, pues da la sensación que no se están haciendo bien los deberes, da la sensación, porque cuando nosotros pasábamos los reconocimientos extrajudiciales y hemos revisado las actas, nos decían que es que sacábamos facturas en el cajón. Nosotros no vamos a decir eso, pero, hombre, sería cuestión de que mejoraran el rendimiento de los servicios para poder, por ejemplo, no tener que pagar sin contrato 40.000 €. No obstante, como efectivamente la figura o del reconocimiento extrajudicial está pensada para aquellos supuestos en los que no se cumplen estrictamente los requisitos para pagar, pero se ha prestado un servicio al ayuntamiento y, lógicamente, el ayuntamiento no se puede enriquecer injustamente a costa de un proveedor, nosotros no vamos a votar en contra. Pero tampoco podemos dar un voto afirmativo porque entendemos que las cosas se pueden hacer mejor. Y, por lo tanto, para que conste esta abstención constructiva, como suelo decir, y en este caso específicamente no nos oponemos a que naturalmente se pague, pero que las cosas se pueden hacer mejor, pues creo que es obvio y no estaría mal que se hicieran mejor. Vale. Vicent Siscar. No, es que vaig a ser molt curt perquè és un estat judicial de crèdit que tot el món sabem que tenim que aprovar perquè se puguen pagar aquestes factures que han arribat fora de temps. Coincidís que el senyor Ibor en que les coses se poden fer millor. De fet, estem fent-les millor. Per tant, no puc només que coincidir amb vostè. Gràcies. Teresa Verdú, alguna altra paraula? Alguna altra paraula? Pues Beatriz Jiménez. En primer, jo m'agradaria, perquè vamos, jo ho tinc escrit i crec que ho he llegit, jo he dit... Enguany, en la incorporació de la nova llei de contractes, en l'estat judicial, a més de les factures que han aplegat tard, també tenir les dels contractes que s'estan tramitant. Ho he explicat? Ah, com vull dir vostè, en tenia que estar dient... No, n'hi ha 41.000 que es deuen d'enguany, clar, si ho he explicat, els contractes que s'estan tramitant, com els de la grua, que fins ara se podien pagar sense passar per ple a la nova llei de contractes, i l'interventor ha considerat que el passem. Ho he explicat? Ah, val, jo dic que igual no m'ha sentit. I després, se poden fer les coses molt bé. L'oposició també se pot fer molt bé, perquè el senyor Ibor i tota l'oposició tenia un llistat en les factures que portem, veritat? Si vostè mira la dada d'entrada de les factures, han entrat totes en juny. Jo no puc pagar en març una factura que no ha entrat, ni la podia pagar en febrer. És impossible. La factura entra en juny i l'Ajuntament la paga en juny, evidentment, per això fa el reconeixement extrajudicial. I després, jo mai acabo d'entendre quina és la seva posició. O sigui, ja hem tocat tots els pals. En el reconeixement extrajudicial de crèdit de febrer, el Partit Popular va votar en contra, perquè va dir que en tenia que una circumstància administrativa, però que era una qüestió nostra i que anaven a votar en contra. En l'anterior van votar a favor, perquè aquest dia no tenien ganes vostès de discutir o de fer debat polític, i aleshores diguen que en tenien que n'hi havia que votar a favor perquè cobraran i s'acaba. I avui s'abstenem perquè és una circumstància que se podia fer millor. Bueno, pues jo no sé com se fa per a que una factura que entra el dia 14 de juny se pague en març, no ho sé, la veritat. Alcaldesa, para contestar. Sí, gracias. Claro. Bueno, pues es muy fácil. Por ejemplo, con Grúa Starin SL, los servicios que se prestan en el año 2018 podrían tener un contrato.
¿Y el contrato, de qué depende que se tenga el contrato? De ustedes, exclusivamente. Ahora es tener un contrato prorrogado, por tanto, no hay contrato, es decir, es un contrato prorrogado tácitamente o de hecho, pero no se ha dado un contrato, y eso depende del impulso político, por un lado, de priorizar y de hacer las cosas bien. Entonces, a mí, que por un servicio que se presta en el año 2018, o servicios, sobre todo grúas Tarín, es que grúas Tarín SL, o los, vamos a ver, la factura, pero vamos a ver, ustedes tienen la obligación de los contratos hacerlos en tiempo y forma, ustedes y nosotros las teníamos. Con lo cual, ¿es un fallo o no es un fallo de esta administración local no tener los contratos en perfecto estado de revista? Claro que sí, es muy fácil la explicación. Es simplemente eso. Por eso nos abstenemos en este caso concreto, porque es una cosa que se puede mejorar y lo que pedimos es que mejoren. Muy constructivo, nada más. Yo demanaría a la regidora que explicara per què el contracte de la grúa està paralitzat, per favor, perquè jo crec que sembla que sigui un tema polític i no és un tema polític. Jo li vaig explicar. Primer, jo li dia que de les factures que havien, que eren, pertanyien al 2010, si entren en juny no les podem pagar abans. I la de la grúa és del 2018, efectivament, és una factura d'ara. Que abans d'este mes de febrer se podien pagar, se pagaven normalment. Però en la nova llei de contractes, si tens un contracte en tramitació, no se poden pagar, han de passar per ple. Primer, dir que l'Ajuntament té una quantitat de contractes immensa, i en la qual cosa n'hi ha moltes voltes que entre una pròrroga i una altra els interventors sempre diuen que se paguen les factures i continua el servei. Però en aquest cas concret ha sigut un problema evidentment en el servei o en el departament que gestiona la grua. Jo li entregaré a vostè, no tinc cap problema, l'intercanvi de mails durant un any i mig entre el servei de contratació i jo mateixa amb el cap de la policia, que mai va acabar de fer el contracte. La setmana abans d'anar-se em va prometre que el tenia, i el dia que se va anar va dir que se li havia esborrat de l'ordinador. I en aquesta circumstància tenim a l'enginyer de l'Ajuntament a tota pressa i a la persona de contractació fent un contracte a la grua per a que més estigui en millors condicions que l'anterior. Ja li puc dir que aquesta regidora no se li oblida ni un mes a l'any, i si vol li torno a dir que li passaré l'intercanvi de mails, no tinc inconvenient, perquè a més en els contractes que depenen de l'àrea nosaltres des de molt abans comencem la tramitació, perquè sabem que el departament de contractació té una tècnica i una auxiliar administrativa només, i que aquestes persones van molt carregades de feina des de fa un any. Moltes gràcies. No n'hi ha més paraules. Jo sí que m'agradaria, perquè l'hemeroteca sempre dona moltíssima informació i molt bona, fent una simple búsqueda en internet trobe que en l'any 2018 l'Ajuntament de Paiporta, amb Vicent Ibor com a... 2008, perdó, 2008, amb Vicent Ibor com a alcalde, va aprovar un reconeixement extrajudicial de crèdit de 163.000 euros. Home... I aixina tots els anys, claro, aixina tots els anys. No, però bueno, puc, per favor. 5 milions havia por pagar. Per favor. Bueno. Eren de factures que havien entrat, pues així en el llistat de factures tinc un ordenador portàtil adquirit per la regidora d'Interior i facturat en el 2008. I això està en el expedient i qualsevol persona ho pot comprovar. Però bueno, no eren factures que venien d'abans, sinó que n'hi havia fins i tot factures d'ordinadors de la regidoria d'Interior. Passem a la votació del punt, per favor. Ah, perdó. Crec que havia parlat abans. He preguntat si n'hi havia més paraules, si no l'he vist. José Antonio Salvador. Has continuat parlant i jo, per respecte, m'ha callat. Vale, pues, José Antonio. Moltes gràcies. Bien, revisado el expediente en cuestión, rogar que se inicie cuanto antes y agilicen los trámites necesarios para evitar que tengamos que aprobar en el Pleno cada vez este tipo de situaciones. Y me refiero no a las facturas de otros ejercicios, como ha dicho Beatriz, sino a los dos contratos, que no solamente hay uno, hay dos. El de la grúa Starín, que he mencionado, y el de correos. El señor interventor me ha dicho que el de la grúa ya está iniciado, parece ser, pero el de correos todavía no, o al menos, vale, ya. Bien, o sea que no solamente es el de las grúas, pero bueno. También que se ha quedado desierta. Sí, pero está también bien. Todo es mejorable, ¿eh? Todo es mejorable. No es lo de antes, también es verdad que es mejorable, pero bueno, no obstante, nuestro voto va a ser favorable. Si no n'hi ha més paraules, no sé si n'hi ha alguna. Sí. De veres, no puc... És que així s'ha fet una...
s'ha fet una declaració, s'ha dit una frase que en una persona que domina el llenguatge tan bé com vostè, això no pot fer, no pot fer, és inadmissible, perquè el que me dona la sensació és que està manipulant a la gent. Així s'ha dit textualment i està gravat: se van a pagar sin contrato. Se van a pagar sin contrato. Se van a pagar, no, no se pagarán sin contrato, no se pagan sin contrato. Tú haces una modificación extrajudicial de crédito y se pagará cuando esté el contrato. ¿Cómo vas a pagar sin contrato? Hombre, no. Hombre, usted tendría que aclarar el interventor. Però és que això no són al·lusions, estava fent una puntualització, si no tot són al·lusions. Jo crec que passem a la, jo crec que passem a la votació del punt. És que el que ha dit no té ningú sentit, em gustaria explicar-lo. Home, però quina al·lusió? O sigui, una al·lusió és quan l'al·ludís al seu nom, i d'alguna, però està fent la puntualització de lo que posa en l'acord plenari. No, perdón, señor Torralba, no, ya está, ha fet una lectura. A veure, per favor, con su permiso. Jo sé que vostè avui vol fer ostentació i fer, però per què dice usted eso? Era vostè la regidora d'Interior en ese moment? Ah, no lo sabía. I què vol dir? Que no, a veure, no tenen la paraula. Jo crec que ja passem a la votació del punt, perquè no és un punt tant. Però tenemos derecho a una alusión. Per favor, no ningú cap al·lusió per a tindre que demanar la paraula. Passem a la votació del punt, per favor. No se pot aclarir. Després ho aclarís. En els pres i preguntes pot aclarir-ho perfectament. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? I abstencions? Vale, Ciudadanos, per favor, és que no... Havies votat a favor? Vale. Pues vots a favor de l'equip de govern, de Ciudadanos, i abstencions del Partit Popular i de Txelo Tarazona, com han escrit. Vale. Passaríem al punt número 7. d'Hisenda, que és l'adhesió a la Central de Serveis Innovadors i Sostenibles de la Diputació de València. La proposta d'acuerdo és, primero, adherirse a la Central de Servicios Innovadores y Sostenibles de la Excelentísima Diputación de València y, en consecuencia, aprobar el texto del acuerdo de adhesión a dicha central. Segundo, facultar a la señora alcaldesa para que en nombre y representación de esta corporación proceda a la formalización de cuantos documentos sean precisos para la efectividad del acuerdo de adhesión del Ayuntamiento de Paiporta al sistema de adquisición centralizada de la Diputación Provincial de Valencia, Central de Servicios Innovadores y Sostenibles. Tercero, remitir certificado del acuerdo de adhesión del Ayuntamiento de Paiporta al sistema de adquisición centralizada de la Diputación Provincial de Valencia, Central de Servicios Innovadores y Sostenibles, para su conocimiento y efectos oportunos. Vale. Té la paraula Beatriz Jiménez, novament. Bé, és l'adhesió a l'antiga central de compres de Diputació, i la llei de contracte també hem de renovar aquesta adhesió. No ens obliga absolutament a res, però si en algun moment volem recórrer a la central de compres per adquirir qualsevol cosa, doncs ja estem adherits i tenim un pas fet. ¿Alguna palabra, Vicente Ibor? Bueno, nosotros estamos totalmente de acuerdo. Efectivamente, es una forma más de adquisición de productos. El contrato, el procedimiento de adquisición se hace por una central y luego el ayuntamiento, si quiere adquirir, si no quiere, no, o se haga su propia contratación. Nos parece totalmente correcto. ¿Alguna otra palabra? Teresa Verdú. Muchas gracias. Con esta adhesión se pretende alcanzar condiciones económicas más ventajosas y la reducción del gasto público, sin que ello afecte a la calidad. Este sistema de contratación centralizada pretende simplificar la tramitación administrativa en la adquisición de bienes y servicios, potenciando la transparencia y la seguridad en la contratación, garantizando unas contrataciones innovadoras, sostenibles, responsables social y medioambientalmente, con lo cual podéis votar favorablemente. Gracias. Gràcies. Alguna altra paraula? Pues passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Queda aprovada per unanimitat. El punt número 8, d'Hisenda i Administració General, modificació de l'acord plenari del 22 de febrer, quanta productivitat per substitució de la funcionària encarregada de cementeris i bodes civils i assignació d'un complement als oficials d'obres i serveis. La proposta d'acord és aprovar una nova redacció de l'apartat 7
del acuerdo plenario de fecha 22 de febrero de 2018 por el que se determinaron los criterios de aplicación de los complementos de productividad en los siguientes términos. En primer lugar, el apartado este 7, sustitución de las tareas administrativas de cementerios y bodas civiles, se mantiene tal como estaba, salvo la cuantía que aumenta a 250 euros trimestrales y se concretan las funciones a desarrollar, el tipo de sustitución y las condiciones de las sustituciones. Esta modificación tendrá efectividad desde el día 1 de junio de 2018. Y segundo, se añade un apartado 8 que es para el ejercicio de funciones de oficial de obras y servicios, que la cantidad trimestral son 300 euros, se determinan las funciones a desarrollar y el procedimiento de concesión. También el periodo de liquidación del complemento es trimestral. Moltes gràcies. Beatriz Jiménez. Aquesta proposta ha passat ja per la mesa de negociació i ha comptat amb el recolzament de tots els sindicats i la corporació. Es tracta d'establir un complement retributiu als oficials de la brigada d'obres. Això és una reivindicació històrica que feien aquestes persones perquè en realitat tenen una tasca més qualificada que un PO i assumissin més responsabilitats, però el sou era pràcticament el mateix. Aleshores, el que fem és aprovar un complement per a que les persones, els oficials de la brigada d'obres, tinguin un sou que estigui més atent, jo crec, a les tables salarials que s'havien estudiat des del Departament de Personal. També aprovem una productivitat, un complement retributiu per a la persona que se fa càrrecs de cementeris, que quan l'administrativa que normalment ho porta no està, és un treball que requereix que la persona hagi d'estar en el poble perquè ha de vindre un diumenge o un dissabte quan hi ha un soterrar i aleshores entenem que això s'ha de pagar i el que fem és pujar, abans eren 200 euros a l'any el que se pagava per aquesta substitució i hem establert que siguin 1.000 euros a l'any. Moltes gràcies. Alguna paraula, Vicent Igor? El Grupo Popular mantendrá sus votos favorables que previamente ha emitido en estos puntos anteriormente. ¿Alguna altra paraula? Vicent, havies dit que no? Sí. Vale, pues... Bueno, com ja vaig dir, no puc estar... Antonio Salvador. Sí. Gràcies, alcaldessa. No puc estar present a la mesa de negociació per un error en la fecha de la convocatòria, que ustedes saben. No obstante, y después de hacer las oportunas averiguaciones, los acuerdos que aquí se plantean, me consta, fueron consensuados por las diferentes partes, por lo que desde Ciudadanos nuestro voto será favorable. Vale. ¿Alguna otra palabra? Pasem a la votació. Vots a favor de la proposta. Quedaria aprovada per unanimitat. Moltes gràcies. El punt número 9, d'Hisenda i Administració General. Festivitats locals a incloure en el calendari laboral de 2019. La propuesta de acuerdo es, primero, proponer a la Administración de la Generalidad Valenciana que incluya en el calendario laboral de 2019 como días inhábiles para el trabajo en el municipio de Paiporta las fiestas tradicionales del 29 de abril, fiesta de San Vicente Ferrer, y la de San Roque, que se celebrará el día 16 de agosto, y que ambas fiestas se incluyan también en el calendario de días inhábiles a efectos de cómputo de plazos administrativos. Y segundo, seguir en el expediente el procedimiento y trámites legalmente establecidos. Beatriz Jiménez. Doncs bé, com tots els anys, establir les dues festes locals i com habitualment passa, les dues festes seran Sant Vicent i Sant Roc, que és el 16 d'agost. Sant Vicent no recordem que cau en guany, però vamos, el segon dilluns de Pasqua. Molt bé. Alguna paraula? Entenc que queda també aprovada per unanimitat la proposta. Vale, doncs queda aprovada per unanimitat. El següent punt de benestar social, moció de l'equip de govern amb motiu del dia de l'orgull lèsbic, gay, transexual, bisexual i intersexual. Senyor secretari. La proposta de acuerdo es la siguiente. Primero, realizar una denuncia explícita contra la homofobia, lesbofobia, bifobia y transfobia, así como expresar un compromiso concreto de puesta en marcha de medidas para promover el respeto hacia la diversidad sexual y de género. Dos, como muestra pública y visible, cada 28 de junio colgaremos en el balcón del Ayuntamiento la bandera arcoíris del movimiento LGTBI. 3. Poner en marcha medidas desde el Ayuntamiento para promover el respeto y erradicar esta lacra social, alcanzando todos los ámbitos municipales y haciendo especial atención en educación, cultura y fiestas.
4, reivindicar una educación pública, laica, de calidad y que atienda a la diversidad como requisito para crear un espacio educativo donde imperen los valores democráticos y de tolerancia, donde se incluya la defensa de la diversidad familiar y luchando contra cualquier tipo de discriminación que pueda sufrir las familias homoparentales, tanto simbólicamente como materialmente. 5, apoyar de manera efectiva el asociacionismo LGTBI, especialmente en el ámbito infantil y juvenil, así como atender a sus demandas y propuestas de forma real y activa. 6, expresar un compromiso efectivo contra los recortes sociales, especialmente de la prevención y el tratamiento del VIH-SIDA, y poner especial cuidado, atención, en la situación de las personas migrantes, haciendo campañas de prevención y reivindicando la sanidad pública universal. 7, solicitar en el gobierno del Estado la despatologización de las identidades trans e intersexuales sin que los derechos sexuales y sanitarios de estas personas se vean perjudicados. Y 8, solicitar en el gobierno, al gobierno del Estado la aprobación de la ley de igualdad LGTBI, De la presente moción se dará traslado al Gobierno de la Generalitat y a los grupos políticos de las Cortes Valencianas, a las Consellerías de Educación, Cultura, Sanidad y Servicios Sociales, a los Ministerios de Educación y de Sanidad, Servicios Sociales e Igualdad y a las asociaciones LGTBI del País Valenciano. Moltes gràcies. Té la paraula Guillem Montoro per a explicar la proposta. Gràcies, alcaldessa. Detenido en Valencia por agredir, insultar y escupir a dos chicas por besarse. 25 de junio de 2018. Las chicas se habían dado un beso, momento en el que al parecer el hombre se había dirigido a ellas preguntándole si se podía sumar a lo que estaban haciendo, por lo que ambas le dijeron que no, que las dejara en paz. En ese momento el agresor empezó a escupirlas y a insultarlas. Este trató de justificar su acción diciéndole a los policías frases como: dos mujeres no se pueden besar en la calle. Maricones de mierda, os voy a matar. Així va ser rebuda una parella de dos homes durant les festes de Picassent al 2017, a l'eixida d'un local d'oci. Insults que van ser precedent d'una pallissa que els va provocar contusions i talls al coll. 28 de juny de 2018, un grup d'adolescents que cridaven consignes a favor dels bous al carrer ens criden maricons a dos regidors d'aquest ajuntament, de camí a l'ajuntament. Aquest és el reflexe de la LGTB-fòbia del segle XXI, de l'odi. No estem parlant de successos de fa 70 anys, quan encara vivíem sota la llei de vagos i maleantes. Aquests són solament exemples i, per desgràcia, no són casos aïllats. Són solament un 5% dels delictes d'odi que es denuncien a l'estat espanyol. Quantes vegades hem escoltat aquesta cançó de que per què no es celebra un dia de l'orgull heterosexual? Si ja poden casar-se, què més volen? Doncs volem dignitat, volem igualtat, volem respecte, volem viure l'amor sense ulls acusadors, volem viure sense por, volem donar-nos la mà a la nostra parella sense rebre colps ni insults, volem no haver de lluitar pel simplement el fet de ser, perquè sí, encara avui seguim vivint aquestes escenes al nostre país. Fa uns dies vaig tenir l'oportunitat de conversar amb un xic que era gay i militant del Partit Popular, i em deia que ell pensava que el seu partit no tenia una posició clara afront a les qüestions de drets LGTB, drets humans al cap i a la fi, i a mi em va sorprendre. Em va sorprendre perquè el matrimoni igualitari es van oposar fins i tot presentant un recurs al Tribunal Constitucional que va paralitzar unions durant quasi 7 anys i participant en l'arçobispat en manifestacions contra aquesta llei, llei que després ministres del propi partit han utilitzat per a formalitzar les seues unions. A la llei trans d'aquesta comunitat van oposar-se completament, intentant modificar el text de mil maneres per acabar abstenint-se a la votació, una votació que permetria donar uns lleis, uns drets a moltíssimes persones que se'ns havia negat una identitat i una assistència social, legal i humana durant dècades. I estan fent el mateix amb la llei d'igualtat estatal i autonòmica. Com dia, em va sorprendre, perquè tot i que no tenen una posició definida, la seva postura afront a cap política a favor dels drets humans sempre és negativa. I aquesta és la realitat que ens toca combatre cada dia. Per sort, la lluita de tantes i tantes persones dona els seus fruits, i l'argumentació contundent i la pròpia realitat ens dona la raó a la gent dels col·lectius. I veiem com anem enderrocant els murs de la LGTB-fòbia institucional. La lluita
La història de la lluita LGTB és el relat de moltes persones que durant moltes dècades hem dedicat el nostre temps, experiència i formació a construir i dissenyar iniciatives per acabar amb la LGTB-fòbia institucional i social, per a visibilitzar totes aquestes agressions, denunciar-les i erradicar-les, per acabar amb la discriminació, per a reivindicar la igualtat i la de les nostres famílies, per a lluitar contra l'estigma que a dia d'avui encara suposa viure amb VIH, per a articular polítiques de prevenció, per a reivindicar una societat igualitària i inclusiva, on la diversitat sexual, de gènere i familiar sigui considerada un valor i no una amenaça. És trist que hagi hagut d'arribar 2018 perquè una persona trans arriba a un govern d'una institució valenciana. I dic que és trist perquè, tot i que per a mi i per a moltes altres persones lluitadores és una victòria social, ser trans encara segueix sent un calvari a mig món. I el rebuig a l'àmbit laboral impedeix la incorporació a una societat que rebutja, abandona i nega els nostres drets i la nostra identitat. Per això, cada 28 de juny celebrem el Dia de l'Orgull, una data que ens recorda la necessitat de continuar lluitant per la visibilitat, el respecte i la igualtat d'una part de la societat incansable, perquè cap menor sigui insultat, colpejat o rebutjat en el seu col·legi o institut pel fet simplement de ser. Des de Compromís, mantenim la nostra lluita per la igualtat i seguim reivindicant respecte, dignitat i igualtat real. Gràcies. Moltes gràcies. Maribel Albalar, per Partit Socialista. No podem negar que hem avançat molt en el reconeixement de dret de totes les persones, de totes. Però a dia d'avui, encara, les persones LGTBI pateixen discriminacions. Així que, com sempre, el Partit Socialista estarà al costat del col·lectiu LGTBI en les seues reivindicacions i impulsant totes les iniciatives per aconseguir la seua plena integració en la societat. Sembla mentida que a dia d'avui encara haguem de reivindicar els drets de les persones que trenquen amb el model convencional, basat en una societat que no accepta el diferent. Avui és 28 de juny i avui és el dia de l'orgull lèsbic, gay, transexual, bisexual e intersexual. I com cada any ho celebrem, hem de reivindicar l'orgull d'aquestes persones a les quals la societat discrimina i margina sols pel fet de ser el que són. Entre les activitats programades des d'esta regidoria d'igualtat, este any hem tingut la sort de comptar amb la presència de Carla Antonelli. Carla Antonelli, companya socialista, diputada en l'Assemblea de Madrid, va ser la primera dona transexual diputada autonòmica d'Espanya. Una dona activista històrica pels drets de les persones transexuals des de l'any 1977. L'any que jo vaig néixer, ella ja estava lluitant pels drets de les persones trans. Va fer la presentació del documental que recull la seva vida. En el documental conta com ella voluntàriament va fer un exili personal. Va decidir viure la vida com ella volia viure, no la que li marcava la societat, encara que tingués que marxar de Canàries i deixar-ho tot enrere. El dia que va vindre Carla a Paiporta parlarem també sobre despatologització. Just el dia anterior, el 19 de juny d'este any, la OMS va treure la transexualitat de la llista d'enfermetats mentals, però encara la considera una incongruència de gènere. Ha sigut un pas necessari, però pensem que encara és insuficient. La incongruència és social. La incongruència està en la societat que continua pensant que els genitals donen una identitat. Si els transexuals tenen algun trastorn, no és degut a la seva identitat sexual, sinó a la pressió exterior que tenen que suportar. També pateixen discriminació tant directa com indirecta en l'entorn laboral. En el cas de transsexuals és molt alarmant. I en el cas de tot el col·lectiu LGTBI, moltes vegades, quan és possible, se veuen obligades a ocultar el que senten o el que pensen per no ser discriminades. El Partit Socialista sempre ha afrontat i abanderat reptes importants. En aquest cas, reptes com en el passat van ser el 2008 l'aprovació del matrimoni igualitari,
o al 2008, quan van propiciar que les persones transsexuals pogueren canviar la referència del nom i sexe en els seus documents. Ara tenim un nou govern. Un nou govern que il·lusiona. Un nou govern a tot color, on totes i tots cabem. Un govern divers que té nous reptes a afrontar, com són la recuperació de drets, amb la ministra de Sanitat, Carme Montón, propiciant ja que, i recuperant que les dones solteres i lesbianes puguen accedir a la reproducció assistida. Altres reptes com són la llei d'igualtat LGTBI o la llei estatal de transsexualitat. Per acabar, des d'esta regidoria d'igualtat, no pararem de treballar pel col·lectiu LGTBI fins a aconseguir la igualtat real de drets i oportunitats que, com qualsevol, se mereixen. Moltes gràcies. Ui, moltes gràcies, Maribel. Teresa Verdú, per part de Podeu. Sí, muchas gracias. Hay muchas cosas dichas, pues yo voy a contar otra diferente. Isaac Newton, utilizando un par de prismas, concluyó que la luz blanca se podía transformar en 7 bandas principales de colores, el arco iris, en analogía a los 7 días de la semana o a las 7 notas musicales. Una partitura no está compuesta de negras, corcheas, blancas, hay una amalgama de notas. No existe un solo día de la semana, se imaginen ustedes, siempre lunes o siempre domingo. Bueno, igual algunos serían muy felices. No existe una sola forma de ser. Cada uno de nosotros tiene su propia identidad, sin que determinadas etiquetas agredan a la persona, al derecho y a la libertad. Y la igualdad debe permanecer en esa diversidad personal. No queremos arreglos musicales que traten de salvar la partitura de la convivencia. Por ello, una y otra vez, y todas las que sean necesarias, tanto Podeu como el área de cultura votará y apoyará favorablemente estas propuestas y reivindicaciones. Gracias. Muchas gracias, Teresa. Vicente Igor. Gracias, alcaldesa. Bueno, corremos el riesgo de, amparándonos en literatura más o menos bonita, ocultar realidades que son muy diferentes. Este grupo, el Grupo Popular, está de acuerdo en casi todo el contenido de la moción que ahora vamos a desgranar. Lo que no podemos permitir es el maniqueísmo que a veces se utiliza desde algunos partidos de la izquierda, en el sentido de decir que todo lo que ellos hacen es correcto y es bueno, y todo lo que hace el enemigo es malo, va contra los derechos humanos, va contra las libertades. Porque además, ejemplos de intransigentes, homófobos y gente no tolerante con la diversidad lo hay en todos los partidos y en todas las partes. Lo que es además un poco vergonzoso y que llama la atención es que cuando hay un partido que asume el estandarte de la defensa contra la homofobia y contra la discriminación, llama la atención que en algunas ocasiones desde sus filas hay homófobos y hay gente que ataca a la diversidad. Y quiero hacer una referencia muy específica a una noticia aparecida este mismo mes. No estamos hablando de tiempos de Franco ni del pasado. El 12 de junio del año 2018. El 12 de junio del año 2018, el periódico Levante publicó una sentencia dictada por el Juzgado Penal número 4 de Valencia, en el que condenan a Tona Catalá, una activista de Compromís, esposa del presidente de las Cortes, precisamente de Enric Morera. La condenan a pagar 900 euros de multa y una indemnización de 3.000 euros por insultar a una persona, a un asesor del Partido Popular, que le dijo puto facha y maricón de España. Esta persona, condenada por homofobia, por insultos, que ha despreciado a una persona, sino a todo un colectivo por su inclinación sexual, fue invitada de honor en este mismo ayuntamiento para presentar un libro. Se le cedió el auditorio. No estaremos cayendo en una situación totalmente contradictoria.
¿no estaremos abriendo puertas, abriendo instituciones públicas a personas con un contenido político determinado afín al equipo de gobierno, pero que en su parte más oscura muestran homofobia, muestran insultos y atacan a personas por su identidad sexual? Yo se lo digo para que tengan ustedes un motivo de reflexión, porque nosotros lo hemos hecho. La moción que presentan tiene cosas que nosotros estamos totalmente a favor, casi todas, y algunas que no podemos estar a favor, que no van a ser de suficiente entidad para que votemos en contra. Ya les anuncio que vamos a votar a favor de la moción. Evidentemente, la denuncia explícita contra la homofobia, lesbofobia, etcétera, respeto a la diversidad sexual, y condenas como las que, como a esta persona que insultó por su condición sexual a un asesor del PP, estamos de acuerdo. No estamos de acuerdo en que se cuelgue en el balcón una bandera diferente a la bandera de España y a la bandera de la Comunidad Valenciana. Nunca lo hemos estado. Es lo que nos representa y lo que nos une. No obstante, tampoco va a ser un motivo para que votemos en contra de otras cosas que están bien. Si algún día recuperamos el gobierno, desde luego no habrá ninguna otra bandera que no sea la bandera de España o la Real Señera con la franja azul. Eso no les quepa ninguna duda. Tampoco estamos de acuerdo en que se unan conceptos, en que se intente aprovechar una moción que tiene todo su sentido, el sentido al diferente, o no al diferente, al distinto al que habla, que intenta procurar pues que haya respeto entre todos y que mezclen, que reivindican una educación pública, laica, de calidad. ¿Por qué no la libertad educativa? ¿Por qué no luchar contra el adoctrinamiento en las escuelas públicas? Pues ya que mezclamos, mezclemos todo. Hay cosas que entendemos que el equipo de gobierno, el tripartito de este ayuntamiento, ha pretendido incluir, como hace de forma habitual, para crear cierta discordia o para que un voto favorable de la oposición pueda luego decir, oiga, que ustedes votaron a favor de colgar una bandera o de la educación laica. Nada más lejos de la realidad. No obstante, este grupo va a votar a favor porque la esencia, lo importante, lo que trasciende de esta moción, que es el respeto y el respeto a todo el mundo y la libertad, nosotros siempre lo defenderemos. Por tanto, nuestro voto va a ser favorable. Muchas gracias. Perdón, José Antonio, sí, Salvador. Sí, gracias, alcaldesa. En primer lugar, vamos a aprobar la moción, como no puede ser de otra manera. Nuestro total apoyo a una comunidad que en muchos países del mundo está perseguida. Deben saber que en España y en Paiporta particularmente, en lo que corresponde al Grupo Municipal Ciudadanos, van a tener las puertas abiertas, pudiendo vivir totalmente seguros e integrados. En segundo lugar, me gustaría proponer, en algunos casos preguntas y en otros modificaciones, si las tuviesen en consideración y si hubiese la posibilidad de hacerla para hacer la propuesta totalmente institucional. En el apartado primero de la moción hablan de denuncias sobre la homofobia, lesbofobia, bifobia, etc. Y adoptar una serie de medidas para promover el respeto. ¿Cuáles serán dichas medidas? Nos hubiese gustado conocerlas un poco de antemano. En el apartado segundo hablan de colgar la bandera cada 28 de junio. Pues bien, ni bien ni mal, respeto por y para todos. En el apartado tercero repiten la frase de adoptar otras medidas y habría que ver cuáles son, haciendo además hincapié en temas de educación, cultura y fiestas, empleo y servicios sociales. En el apartado cuarto reivindican una educación pública, laica, de calidad y diversa. Esto último, de calidad y diversa, lo entendemos perfectamente, lo compartimos además. Pero la de pública y laica, ¿qué tiene que ver en esto? Nos hace sospechar que meten estas dos medidas para colar su ideología y buscar que rechacemos la propuesta. ¿Es así? ¿O pueden ustedes aceptar cualquier tipo de educación reglada que sea, como ustedes dicen, de calidad y diversa sin exclusión? Es decir, pública, privada, concertada, religiosa, etcétera. Es decir, nosotros estamos por incluir y a la vista de lo que pone la moción están ustedes por excluir. Hacen ustedes mención a las familias homoparentales, que a su vez
pueden ser monoparentales, es decir, una persona que tenga a su cargo uno o más niños. Queremos hacer llegar nuestra reivindicación en base a peticiones que se nos han formulado de que, por ejemplo, los escoletes de estiu, Pascua y Nadal se puedan contratar por semanas para facilitar a los monoparentales, divorciados, madres solteras, etcétera, y compatibilizar de mejor forma de compatibilizarlo con su vida laboral. En el punto quinto, sexto y séptimo, nada que objetar. En cuanto al apartado octavo, hace referencia a la ley de igualdad LGTBI. Estamos totalmente a favor de que se presente y de que los parlamentarios consensúen y lleguen a un acuerdo para sacarlo adelante. Por tanto, si aceptan las puntualizaciones expuestas, perfecto. Estaríamos encantados de formar parte de dicha moción. Y en caso contrario, votaremos, como hemos dicho, a favor, con las reservas que les he manifestado. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Alguna otra palabra? Txelo Tarazona. Bona vesprà. Jo, Guillem, saps que te tinc molt de respecte. De fet, aprecio un muntó. Estic a favor de que se vos respete. Vaig a apoyar este punt també, a favor. Però a mi m'ha cridat l'atenció que has fet, no sé si aprofitant que els taurins estan així, menció a que n'hi ha un xicón que se li va tachar de maricón o lo que fuera en un acte de bous al carrer. Jo crec que és un poc aprofitant. Jo volia dir-te que gens d'estar, per desgràcia, i estic totalment en contra, per desgràcia n'hi ha en tots els llocs del món. En tots els llocs del món. No sé si vamos a... Jo a mi m'ha paregut un poc oportunista, sabent que anaven a estar així. Jo m'ha paregut un poc i demane per favor que se deixi de tirar la soga al coll, perquè jo pense que persones homòfobes n'hi ha en tots els llocs. T'ho dic del carinyo, eh? Però és que m'ha paregut molt oportunista perquè se diu que anaven a estar així. Estan en els bous al carrer, estan en el carrer, simplement en el carrer, estan en tots els llocs. Jo crec que no... És que no ha sigut així. Esta vesprada, quan Zaira i jo veníem cap ací, un grup d'adolescents passat al nostre costat i ens ha dit: "Viva los toros, maricones!" Val? I és el fet de dir per què ens han de dir maricones pel carrer. No, però ja no, ja. O sea, és que d'aixes persones que van ahir, jo te puc assegurar jo, perquè tinc amics en penyes de bous que són gais, no, lesbianes i de totes... Les de bous, he dit, uns claro, joves que estaven moment, fent... És en general, saps, Guillem? No, o sea, jo vull que entendre, perquè te conec, vull que entendre, sobretot a tu, que ha sigut simplement el fet de nombrar-ho. Està molt mal fet, però que no vull que desaprofite des de la situació, perquè aquestes persones per mi no tenen ningú respecte. Siguen dels bous, siguen de la... Me dono igual, ¿vale? Però no t'aixem a tots per igual. És que, a veure si m'entens, el fet de nombrar els bous al carrer, tu ja estàs tachant a un col·lectiu. Entonces, si demanem respecte, jo crec que n'hi ha que demostrar-lo primer. A veure, ¿vale? Hombre, un segon, per favor. Demanaria també al públic assistent, que crec que s'està portant molt bé i com és habitual en esta sessió plenària, que intentem no aplaudir a cada intervenció que n'hi ha, perquè si no també este ple se va fer molt llarg i demanaria... Bueno, per favor. No, però... És que això no és un circ, això és una sessió plenària i una qüestió és que quan hem aprovat la moció de l'agermanament amb un poble del Sàhara, crec que era una qüestió que se tenia que rememorar, però intentem no aplaudir en cada intervenció perquè som molts portaveus de cada grup i si no això se va fer interminable i crec que després també molts que esteu ací voleu fer ús de la paraula. N'hi ha alguna paraula demanada? Guillem acaba en l'explicació i aclarís perquè crec que la... Sí, sí, però m'ha dit Maribel que li serà Guillem. A veure, Txelo, és que pense que no m'has sentit bé. En cap moment he parlat de ningú específic de ninguna penya, ni he dit la gent de les penyes taurines... No, he dit tal qual. Un grup d'adolescents que cridaven consignes a favor dels bous en carrer ens han cridat maricones. Punt. No estic dient cap persona que siga d'una penya... Que... No. Claro, es que estaven... A ver, per favor. Es que estaven fent crits... Per favor, no... Estaven fent consignes a favor dels bous al carrer. Vull dir, no estic en res que no hagi passat. Estaven fent consignes a favor dels bous al carrer. Vale, claro. Ja està. Crec que Guillem ho ha explicat perfectament. Maribel, Albalat? Vull fer-li un aclariment al senyor Ibor
perquè entenc qualsevol posicionament polític, però crec que els fets són els que són, si no m'agradaria que se tergiversaren les coses. Vaig ser jo qui va convidar a Tona Català a Paiporta, abans del que s'està comentant. No sols a Tona... A veure, senyor Alejandro Gutiérrez, tampoc té la paraula. Jo no sé què passa avui, que han de demanar la paraula els portaveus quan tinguin el seu moment per a intervindre en aquesta sessió plenària. El seu portaveu és qui ha parlat d'una sentència judicial que acaba d'eixir ara. Vaig ser jo i no és del meu partit polític. I vull que quede molt clar que ella va vindre acompanyada de Cristina Durán i acompanyada de la seva filla. La seva filla té una discapacitat. I ella no vingué a parlar ni de política ni de LGTBI. Vingué a recolzar a la seva filla, que amb 16 anys i amb una discapacitat ha sigut capaç, amb la seva col·laboració, d'escriure un llibre i contar la vida com ella la veu. Així és que va ser un acte de sensibilització cap a les persones que tenen dificultats i jo, igual que hem fet en altres ocasions, no vaig a mirar colors, ni si són del meu partit ni si són d'un altre, jo el que miro és que són persones interessades que venen al poble. Així és que volia que quedara clar perquè no m'agrada que se tergiversen les coses. Senyor Vicent Ibor, després Alberto Torralba, es demana la paraula a continuació. Mire, a la señora concejala decirle que con independencia del acto que usted patrocinó de esta señora de Tona Català, lo bien cierto es que ya había salido en los medios de comunicación su deplorable actitud con respecto a este señor por el mero hecho de tener una opción sexual concreta y determinada. Había salido en todos los medios de comunicación, le había llamado maricón de España. Luego fue juzgada y condenada, pero el insulto fue previo, fue anterior a que usted la trajera aquí para presentar un libro para otra cosa. No estamos hablando de respeto. ¿Qué respeto merece una persona que es capaz de semejante insulto y que encima es condenada por ello? Ustedes ya lo sabían, lo ignoraron, les dio igual, salió en prensa, lo sabía todo el mundo que lee el periódico. Simplemente aclararlo. Alberto Torralba, per Podeu. Gracias. A ver, yo entiendo que usted lo que tiene que, y más en este pleno tan multitudinario, pues dar su pinceladita y agradecer los oídos, etcétera, etcétera. Lo de los casos puntuales, pues evidentemente hay homófobos, xenófobos en todas las formaciones políticas, en todos los grupos sociales. Es que eso es cierto y es así, forma parte de la sociedad. Aquí lo que estamos hablando es de criterios y principios políticos. Y la diferencia es, y entroncando también por el cuestionamiento de una educación laica y no laica, efectivamente, tiene que ser una educación laica. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, su partido se inspira en un humanismo cristiano. Un humanismo cristiano que está inspirado en una jerarquía que mensaje tras mensaje considera a los homosexuales como enfermos. Mensaje por los cardenales. Entonces, evidentemente que sí. Estamos hablando de una educación laica porque preserva de religiones. No excluye a nadie. Simplemente preserva de las religiones que, como la cristiana y como otras, consideran a la homosexualidad, a pesar de las declaraciones de su papa, que ya veremos cuánto dura, a pesar de las declaraciones de su papa, los consideran como enfermos. Simplemente quería decir eso. No hay que tergiversar la realidad, no hay que puntualizar en cuestiones de personas, porque sí, efectivamente, yo entiendo que en todas las formaciones, seguramente en todas, incluyendo a todas, absolutamente todas, hay personas homófagas, xenófagas. Pero estamos hablando de principios políticos. Hasta aquí estamos en reuniones políticas, estamos haciendo política. No, vostè ha fet ús del segon torn de paraula i jo crec que hem d'anar concloent. Maribel Albalat estaria en el segon torn de paraula. Dos coses. Aclarir-li al senyor Ibor que jo no ho sabia. Afirmar que tot el món ho sabia me sembla una mica aventurat. Jo no ho sabia. Però, segona, si ho haguera llegit, vostè, que és advocat, sap molt bé
que els drets provats se demostren en el judici i al final és la judicatura la que determina la veracitat dels fets i determina. Vostè ho sap millor que jo. Si comencem nosaltres a impartir justícia, malament pense que acabarem. Vale. A veure, abans de passar a la votació, m'agradaria aclarir també una cosa, perquè tinc certa informació que crec que és important. La senyora Català, dona Català, va demanar disculpes per 3 vegades, inclús en l'acte de conciliació. Va escriure un post i va enviar una carta al senyor Lluís Salom, al que se varen referir i ses qualificatius, demanant disculpes. Val? Jo, mire vostè que quan ha començat a fer la seva intervenció, pensava que parlava de la seva companya, Amparo Ciscar. Pensava que parlava de la seva companya, Amparo Ciscar, perquè crec que no està tan lluny quan una companya del seu partit polític, del Partit Popular i d'esta corporació, va ficar el nom de Paiporta en tots els mitjans de comunicació del país i de molts d'arrel del món, perquè sí que va fer unes qualificacions homòfobes cap a una altra persona. Val? Transfobes, unes declaracions transfobes. Fixes vostè que la senyora Amparo Ciscar també va llegir així un escrit i va demanar disculpes. Jo espere que el poder dur a este plenari o tantes activitats que s'organitzen també des de la regidoria o tantes coses que estem fent en les escoles. L'altre dia crec que Amparo Ciscar va vindre també a un dels actes que organitzàvem quan va vindre Carla Antonelli. Jo crec que possiblement a lo millor aquestes qüestions li han fet reflexionar i agrairia que els pensaments que poguera tindre en el passat hagin canviat tal qual va manifestar en aquell escrit que va llegir. Crec que està més que aclarit i sí que m'agradaria també dir que caldria també saber quins eren els motius. Molts d'ací al millor són pares o mare, jo no ho soc, però esta persona, aquest senyor al que li va fer aquests qualificatius havia... No estic justificant, estic aclarint. Dic que res, per favor, senyors, vostè, és que senyor Alejandro, si vostè no sap guardar silenci mentre la resta dels membres d'esta corporació estan parlant, pues haurà d'abandonar la sala, evidentment, com li ho ha dit el seu portaveu. Este senyor havia manifestat moltíssims insults a la seva filla menor. Crec que això també s'ha de reflexionar en quin context estava la situació. M'agradaria passar a la votació del punt. No sé si Amparo Ciscar, pues sí, clar, sí. Han sigut al·lusions directes, clar que sí. Gràcies, alcaldessa. Buenas tardes. Desde luego, si n'hi ha una forma de fer demagogia i oportunisme, senyora alcaldessa, jo crec que més patent no ha pogut quedar. Mire, no té absolutament res que... Perdone. No, és que sobre l'al·lusió, perquè si va fer un discurs no, polític... No, vaig a fer ningú discurs, però crec que el seu portaveu. Però crec que no vaig a fer ningú discurs, entre altres coses, perquè l'últim que jo me pensava és que vostè anava a treure a col·lació un assumpte que està ja més que tancat, en el que crec que no queda ningú atisbe, de la meva presumpció de que en aquell moment no era... No volia... que ocurrirà el que va ocorrir. Jo crec que vaig fer ús de la meva humilitat, demanant a tots perdó per activa i per passiva, ja ho vaig dir en el seu dia. Si és el que he dit, anem a veure. I no li vaig a consentir, senyora alcaldessa, en tot el meu respecte, ni a vostè ni a ningú, que deixi entrevore que com a conseqüència d'aquell episodi jo he pogut canviar els meus pensaments, perquè els meus pensaments als meus 57 anys ja fa molts anys que els tinc molt clars, pel bo i pel roïn. Jo crec que he demostrat que no tinc absolutament ningú, ni un gram d'homofòbia en la meva persona i en els meus sentiments. No he tingut absolutament ningú problema en posar-me al costat de la bandera de l'orgullo. No he tingut absolutament ningú problema en ser l'única persona d'aquest grup que ha assistit a la xarra de Carla Antonelli i dir-li a esta senyora que era un gust per mi haver-la conegut i lo molt que m'havia agradat el seu documental. No he tingut ningú problema en fer una foto en ella. Que vostè ara, després de 2 anys, me torne a tratar de homòfoba i diga al meu portaveu que es pensava que quan està dirigint-se a Tona Català
que deixem a Tona Català un costaet, i Maribel sap molt bé que quan vingui aquest moment de la presentació del llibre, l'episodi de Tona Català i Lluís Salom ho sabia ja en este país hasta el tato, perquè havia llegit en tots els mitjans de comunicació. Però és igual, no és el meu, bueno, per favor. No és el meu problema Tona Català, el meu problema és la meva al·lusió. Me reitero una altra vegada en que no sóc ninguna persona homòfoba i me queda la tranquil·litat que vostè i vostès ho saben, en què aquest tema eixirà a la palestra cada vegada que algú de vosaltres traga un tema d'homofòbia. Gràcies, alcaldessa. Ho ha tret a col·lació el seu company del Partit Popular i portaveu. Molt bé. Per favor. Home, clar. Molt bé. Molt bé. Com és? Exacte. Una català és que hi ha nadie senyor, amenazado de senyor Ibor. En redes. Home, sí. Senyor Ibor. Senyor Ibor. Molt bé. Passem a la votació del punt i demane el vot favorable de tota la corporació, evidentment. Vots a favor de la proposta? Moltes gràcies. Queda aprovada per unanimitat. El punt número 12 de Cultura és el 11è Premi Carolina Planells contra la violència de gènere de narrativa curta. La proposta d'acord és convocar el 11è Premi Carolina Planells contra la violència de gènere de narrativa curta i, segundo, aprovar les bases que tenen que regir el mismo i que són les siguientes. A continuació se transcriben les bases. Estava esperant que acabara. Alberto Torralba, per Podeu. Gràcies. Les institucions públiques tenim el deure de, entre altres coses, fer conscient la societat de la macabra realitat que dia rere dia ens indigna i ens esquinça amb notícies de dones assassinades pel fet de ser-ho. De la seva discriminació sistemàtica, cultural i laboral en aquesta societat patriarcal i masclista. A més, tenim el deure de previndre per evitar radicalment aquest tipus de pràctiques en nostres pròpies institucions i promoure el debat polític. Des de l'equip de govern considerem que aquesta dinàmica ha d'estar inserta en la nostra quotidianitat de manera integral i dins de les nostres programacions i activitats. Considerem que l'expressió creativa literària interioritza com ninguna aquesta conscienciació, alhora que ferramenta per compartir experiències i reflexions de vegades imaginatives, però de vegades també reals. És per això que des de la Regidoria de Cultura proposem a aquest plenari el següent acord: convocar el 11è Premi Carolina Planells contra la violència de gènere de narrativa curta. Aquest premi està enmarcat dins dels actes commemoratius del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, que celebra el 25 de novembre, que celebrarà el 25 de novembre de 2018. Vaig a fer un xicotet resum de les bases, perquè n'hi ha algunes modificacions. Les categories de les obres premiades seran categoria juvenil i categoria d'adults. La categoria juvenil estarà entre els 10 i els 18 anys, i la categoria d'adults i majors, clar, a partir de 18 anys. Hem volgut premiar, fomentar la participació de la comunitat juvenil i promoure també el nostre idioma, l'utilització del nostre idioma. Per tant, hem pujat de la categoria juvenil de 300 a 400 euros la dotació del premi, hem mantingut de 600 euros per la categoria d'adult. En empadronats a Paiporta, el premi especial per a la categoria d'adults queda en 300 euros. Si més no, el premi de la categoria juvenil, que hem pujat de 150 a 200 euros. En la darrera edició, la de C, va ser novetat l'establiment d'un accèssit a la millor obra presentada en valencià, a la motivació de l'aprofitament d'aquest premi en el foment del nostre idioma entre els artistes. Enguany passarà de 300 a 400 euros per a la persona premiada.
La temàtica de les obres serà de la igualtat entre els homes i les dones, la no violència contra la dona. Hauran de ser inèdites i no haver estat premiades en altres concursos, i el veredicte es farà públic en el marc de l'acte commemoratiu, com he dit abans, al voltant del 25 de novembre, i l'acte de lliurament dels guardons al voltant del 8 de març, del Dia Internacional de la Dona Treballadora. Els relats dels guanyadors i les guanyadores, pues farem una edició dels premiats i dels finalistes que ens autoritzen, pues que serà, esta és la de l'any passat, pues és la 11a edició. Espero, bueno, no tinc cap dubte de que tota la corporació recolzarà esta convocatòria del premi i davant mà pues vos doné les gràcies de part de l'equip de govern. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna paraula, Vicente Ibor? Gràcies, alcaldessa. Bueno, cada vez que sale el premio literario Carolina Planells, no podemos evitar desde nuestro grupo recordar a Carolina Planells y a Susana Pérez. Solo hay que revisar la hemeroteca del año 2009, de enero de 2009, cuando se asesinó a esta mujer y casi se asesinó a Susana Pérez, para recordar el sentimiento de indignación que había en todo el pueblo. Fue nuestro concejal de cultura en aquella época, Luis Ródenas, quien decidió hacer un homenaje permanente y perpetuo a Carolina, a su familia, a Susana y a su familia, para que a través de los libros, de la expresión, de la palabra escrita, se pudiera hacer un homenaje a esta víctima y a todas las mujeres que fueron víctimas. Pero me veo en la obligación de hacer una pequeña reflexión. Hay muchas cosas que hay que cambiar. El asesino de Carolina decía que oía voces y además no fue condenado por un delito de violencia de género, porque la ley, como no había una relación previa ni había una relación estable, presente o actual, o bien de matrimonio, de pareja o asimilada, no permitió que se le condenara como violencia de género. Paiporta se resistió a que eso de alguna manera no fuera una violencia de género. El asesino fue condenado a 29 años por asesinato, pero no por violencia de género. Este certamen literario es un homenaje a Carolina y a Susana, para decir que para nosotros siempre será una víctima de la violencia de género y lo mantendremos. Nuestro apoyo va a ser favorable, por supuesto. ¿Alguna otra palabra? Maribel Albalat. A dia d'avui a Paiporta n'hi ha dones maltractades o que han patit maltractament. Això ho podem constatar totes les setmanes a l'àrea de serveis socials. Així és que recordar que això és cosa de totes i tots, no les persones que estem així sentades, sinó també les que estan a la tribuna. Així és que vull agrair-li públicament a Alberto que mantinga anualment esta convocatòria, perquè tota pedra fa paret i no pararem, veritat, fins que aconseguim que les dones pues, no puguen viure en llibertat i no tindre por pel fet de ser dones. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna altra paraula? Txelo Tarazona. Per supost, anem a recolzar la teua proposta, però jo continuo reivindicant. Així se tracta de dir anem a apoyar, anem a respetar, quan continuo sense veure des d'este equip de govern, perquè tot ho veig paraules, encara no veig ningú fet, només que quan les reivindicacions que se fan al final de mes, quan a esta senyora l'amenaçaren de mort, cosa que a l'altra senyora no li ha passat, l'amenaçaren de mort per la mala pata que les seues paraules, ¿vale? I la pressió psicològica que si continua que he patit jo, que tornaré a dir-ho mil vegades, i que part de l'equip de govern, molta gent sí que m'ha apoyat Compromís, m'ha apoyat Maribel, el PSOE, però de part de Podeu encara no he vist tant que se diu, i anem a apoyar la violència de gènere, tant que se diu tal, ni un missatge, ni una paraula, cosa que la senyorita Beatriz Jiménez m'envia un missatge privat donant-me el seu suport. I de part de poder un caro dir res. O sea, que menys parauletes i més fets. Perquè esteu dient de començar a fer i jo veig per part de moltes persones que així no se fa res. Tot se queda escrit. I així n'hi ha que menjar-se un poc més, cosa que altres partits sí que estan fent. I veig molta carència en altres. Moltes gràcies. Alguna paraula? Sí, també. Perdó.
m'té igual, qui vol, per favor. Sí, bueno, José Antonio jo, Salvador, que no havia parlat encara. Més que res, per al·lusions, vaig a tindre que limitar-me a parlar-lo justet, perquè jo això, evidentment, com ja digui a qui correspon, està en mans d'abogat. Però vaig a fer només que lectura, que al millor no me dius. Moltes gràcies, Vicent. Gràcies per xalar-me. Moltes gràcies, amic. Me calle i ja es veurem en els tribunals. Alberto Torralba, que podeu? A veure, és que m'he quedat sense paraules. M'he quedat sense paraules. Tenia una cosa que dir. Bueno, si... Bueno, trobé que estàs... M'he quedat sense paraules. Trobé que estàs plena d'odi. No sé. A veure, si te quedes tranquil·la, evidentment, no a tu, si a totes les dones. Bueno, pues si no vas a admetre el nostre suport, pues no cal que te fem. Ah, en públic no, en privat. A veure, senyora Tarazona, per favor. Vale, ja està bé, per favor. A veure, un moment, demano un minut de silenci. Per favor, demane que, per favor, quan algun regidor no estigui en l'ús de la paraula, respecte el torn de paraula que té un altre company d'esta corporació. Això és una sessió plenària. Jo no sé si vostès ho entenen o no ho entenen, val? En els gestos que fa, pues, sembla que no. Senyor Alberto, per favor, continue i esperem que no hi hagi una altra interrupció. Contestando a la compañera Tarazona, porque en este momento está fuera de sitio. También quería hacer que es un recordatorio que seguro, o sea, me consta que lo tenemos todos y todas presente, que es a María Ángeles Alonso, que también fue la segunda víctima, que me consta que el concejal anterior de Cultura la propuso para figurar también en esta convocatoria del premio de narrativa curta, y ella, la familia, pues dijo que prefería, que ya estaba bien con un nombre, que ella se sentía identificada en este premio, y bueno, un recuerdo también para ella. Gracias. Molt breument, només aclarir-li a la senyora Tarazona que desgraciadament sí que m'han amenaçat de mort precisament en les xarxes socials del senyor Vicent Ibor, i vaig tindre que anar inclús a un judici per aquesta qüestió, i no vas rebre cap recolzament de... I no passa res, no hi ha cap problema. Crec que el pitjor que pot passar és que continuïn havent morts, i en això jo crec que l'Ajuntament, tot l'equip de govern, estem treballant en aquesta línia perquè no n'hi ha cap altra desgràcia d'aquesta envergadura en aquesta població, ni n'hi ha cap més maltractament cap a les dones, i aquesta és una gran contribució. Passem a la votació del punt. Aleshores, vots a favor de la proposta, quedaria aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. El punt número 13, que és també de Cultura, se tracta de la renovació de l'adquisició de l'adscripció de l'Ajuntament de Paiporta al Circuit Cultural Valencià de l'Institut Valencià de Cultura. La proposta d'acuerdo és, primero, aprovar, solicitar i continuar con la adscripción del municipi de Paiporta al Circuito Valenciano en las modalidades de modalidad teatro, danza y circo A y modalidad de música. Segundo, el Ayuntamiento de Paiporta se compromete a velar por el desempeño de todo lo que comporta esta adscripción y a promocionar la programación cultural consecuente en el municipio y en la propia comarca. Y tercero, notificar la presente resolución a los interesados y a los departamentos municipales implicados y seguir en el expediente el procedimiento establecido por la normativa vigente. Vale. Alberto Torralba, para explicar la propuesta. Gràcies, alcaldessa. Vaig a ser molt breu. A veure, es tracta d'un conveni que tenim signat amb el Circuit Cultural Valencià, que depèn de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana, perquè el darrer que varen signar va ser el 7 d'abril de 2014, que tenia una durada de 4 anys i ara hem de renovar-lo. Això és una coorganització i una cofinançació de la programació estable de l'auditori. Aleshores, n'hi ha unes modalitats i nosaltres, diguem, aquesta és la que ens interessa i aquesta és la que no ens interessa. Nosaltres continuem en les modalitats
que es proposa el tècnic, n'hi ha, t'exigeixen que n'hi ha, que és un requisit, com tindre un teatre auditori, que el tenim, que és espectacular, que tenim un gestor cultural, que tenim un pressupost mínim i que tenim una taxa de preu públic mínim. Dir-vos també que la modalitat que s'ha escollit, que és la que venim escollint els darrers anys, és la modalitat A, de teatre, dansa i circ, que té uns minis d'espectacles, evidentment, i la modalitat de música, que també té com a mínim 5 concerts, etc. I això està al voltant de 20.000 euros i nosaltres el que cofinanciem és cofinanciem una sèrie d'activitats que és el 50%. Això no vol dir que de l'Ajuntament també del nostre pressupost fem més activitats de les mínimes que ens exigeix el circuit cultural valencià aportar a nosaltres els diners. Això també conlleva una formació i una informació als tècnics, als programadors, que van invitats als fires i tot això, i això repercutís també en augmentar el pressupost segons també la disponibilitat de la conselleria. I res més, és una continuació, és una renovació de lo que venim fent des de sempre. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna paraula? Pues passem a la votació del punt. Directament vots a favor de la proposta. Queda aprovada per unanimitat. El punt número 14 també és de cultura. Es tracta de la declaració de suport a l'Ajuntament de Vall d'Uixó per la recent retirada de la creu de la plaça de la Pau. Senyor secretari. La proposta de acuerdo es la siguiente. Primero, el pleno del Ayuntamiento de Paiporta, junto con la red de municipios por la puesta en valor de la memoria histórica de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, manifiesta su apoyo al Ayuntamiento de la Vall d'Uixó por la reciente retirada de la cruz de homenaje a los difuntos del bando franquista. Segundo, hacer llegar esta declaración de apoyo al Ayuntamiento de Vall d'Uixó, a la red de municipios por la puesta en valor de la memoria histórica de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias y a la Consellería de Justicia, Administración Pública, Reformas Democráticas y Libertades Públicas. Alberto Torralba, té la paraula. Gràcies de nou. Bé, estem en un ple molt heterogeni, estem en un ple que evidentment això és un míting, això és un míting polític, i t'aclarís que un míting polític és una reunió per a fer política, i d'això es tracta, com ha dit l'alcaldessa abans. Així es tracta de reunir-nos per a fer política. I jo sempre, nosaltres, Podeu, i l'equip de govern també, sempre portem, duguem la mateixa dinàmica en tots els plens. Fer mocions, fer propostes i dur endavant el nostre programa. Cosa que vostè no fa. Vostè, avui, s'ha pujat perquè, escolta, està progressant. Quan estava en Ciudadano no l'aplaudia ningú. Ara està progressant. Ara porta clacs. Enhorabona. Les institucions públiques tenim el deure de fer palès, o sigui, de dur endavant unes lleis, d'aplicar unes lleis que, a més de que estem convençudes d'elles, són d'obligatori compliment. I entre elles està, pues, el quitar els vestigios de exaltació de la dictadura franquista. En la Vall d'Uixó, compañeros han impulsado esta acción cumpliendo tanto la ley 52 del 16 de diciembre de 2007 como la del 14 del año pasado, la de la Comunidad Valenciana, y han conseguido quitar la cruz que se levantó en el 64 en el 42, en memoria de los mártires de un bando, el bando golpista, por la gracia de Dios. Y por cumplir la ley, pues han tenido muchísimas presiones por grupos impulsados por el Partido Popular, fundamentalmente de la Vall d'Uixó. Por suerte, pues con los informes técnicos pertinentes, la cruz se ha quitado y siguen habiendo presiones. Y aquí, como estamos en un pleno, que aquí se ha hablado mucho de solidaridad,
aquí lo que se aprende, lo que aprenden de nuestro grupo, Podeu Pai Porta, simplemente es mostrarnos solidarios con los compañeros y las compañeras de la Vall d'Uxó, empezando por los concejales de Podemos, de Esquerra Unida, del PSOE, de Compromís, que han impulsado esta decisión. Porque a mí también me gustaría que cuando nosotros tengamos que tomar una decisión polémica y utilizada populistamente por cualquier otro partido, también sentamos el apoyo solidario de otro municipio. Simplemente es eso, simplemente. Estamos hablando de solidaridad, de aplicar la ley y de, bueno, hacer también una reflexión, porque yo hablo con el compañero de Esquerra Unida de la Vall d'Uxó y me dice, no, es total, es que los cristianos no, son una parte de los cristianos de la Vall d'Uxó los que se pusieron a quitar la cruz. Y otra parte lo entendían. Y yo también haría una reflexión a la Iglesia Católica, que lo que debe hacer, si quiere ser moderna y justa, desvincularse de estas de esos tics fascistoides que todavía perduran sobre todo en la jerarquía. Muchas gracias, espero vuestro apoyo. Muchas gracias, Alberto. El par de Compromís, Pep Val. Val, simplemente afegir a la informació que ha donat Alberto és que l'Ajuntament de Vall d'Uxó va aprovar en el ple la proposta de retirada de la creu en homenatge als caiguts de la victòria del 36. Va ser aprovat per el ple i per tant va ser a més d'aplicar la llei de memòria històrica una aprovació per part del ple. A més de la retirada de la creu, en aquesta legislatura la Vall d'Uxó s'ha retirat la medalla d'or a la distinció de fill adoptiu de la ciutat a Franco, els noms franquistes de carrers i l'escut anticonstitucional de la façana d'edificis de Correos, que és municipal, en compliment de la llei de memòria històrica. Val? Són fets que han passat tots per el ple de la Vall d'Uxó i que han tingut la majoria, afortunadament, de acomplir la llei de memòria històrica. En aquest cas, nosaltres, evidentment, recolzem. Hem fet també a Pai Porta accions aplicant la llei de la memòria històrica i si realment tinguérem dificultats per aplicar la llei, demanaríem el recolzament d'altres ajuntaments. Moltes gràcies. Vicenç Iscar, per Partit Socialista. Bona vesprada, una altra vegada. Bueno, el grup socialista, evidentment, votarà a favor d'esta moció. Nosaltres vam fer la llei de la memòria històrica. L'Ajuntament de Vall d'Uxó està governat per una alcaldessa socialista i esta decisió, com ha explicat Pep Val, s'ha pres com a un acord del ple i no és l'única. Han sigut moltes les que s'estan prenent per a que s'acomplisca la llei. Nosaltres considerem que està molt bé que s'hagi llevat aquest símbol franquista. La creu dels caiguts és un símbol franquista i com a tal anem a apoyar aquesta moció i aquesta decisió la recolzem, la decisió que ha pres l'Ajuntament de la Vall d'Uxó. Moltes gràcies, Vicent Igor. Gràcies, alcaldessa. Bueno, nosotros evidentemente no vamos a apoyar la moción. Y no vamos a apoyar la moción porque esta moción es fruto de un sectarismo ideológico que ya no se lleva, señor Torralba. Ustedes ven una cruz, ven a la Iglesia Católica, ven una sotana, ven una procesión y la atacan. Ven a los toros y lo atacan. Ven al tiro de arrastre y lo atacan. Lo que no les gusta lo prohíben. Y están diciendo que, claro, ustedes lo prohíben porque como todo está dentro del control y del entorno del Partido Popular, apoyan a un equipo de gobierno legítimo que solo lo único que hace es aplicar la ley. Mire, en la Vall d'Uxó se ha creado una plataforma ciudadana que se llama Plataforma Salvemos la Cruz. No Plataforma Salvemos al PP, ni Plataforma Derechista contra el Tripartito, no. Es Plataforma de Salvemos la Cruz. Esa plataforma agrupa montones de ciudadanos indignados con la arbitrariedad de las decisiones del Ayuntamiento de la Vall d'Uxó. Están indignados, porque además los habitantes de la Vall d'Uxó saben de primera mano que este tema no se plantea ahora como novedoso. Esa cruz, como usted ha dicho, lleva muchísimos años en el pueblo,
Pero en las primeras elecciones democráticas, en 1979, ya se planteó en el pleno de ese ayuntamiento que qué se hacía con esa cruz. Y fue un alcalde comunista, que usted a lo mejor conoce, que se llamaba Vicente Zaragoza, comunista como usted, el cual decidió, por cierto, con 14 votos contra 5, es decir, no solamente con el apoyo mayoritario como tiene ahora la cruz del pueblo, sino con el apoyo mayoritario de la corporación dirigida por un comunista, que se quitara toda simbología política que rodeaba la cruz y que se cambiara hasta el nombre de la plaza donde está la cruz, que se llamaba Plaza de los Mártires, y desde el año 1979 se llama Plaza de la Paz. De esa forma, desde el año 1979, y gracias a un correligionario comunista suyo, se logró compaginar la existencia de una cruz religiosa, católica o cristiana, que lo que hace es que digamos, respeta el sentimiento de muchísimas personas que somos cristianos, lo unió a un concepto universal como el de la paz. Hasta cambió el nombre de la plaza. Por eso la población de la Vall d'Uixó está en contra del gobierno municipal. A mí que un pleno adopte una cuestión por mayoría no la dota de absoluta legitimidad. No quiere decir que esté el acuerdo por mayoría de tirar la cruz apoyado por la mayoría de los ciudadanos. No es cierto. Muchas veces los acuerdos plenarios se adoptan en función de las ideologías políticas de los concejales y muchas veces son contrarios al sentir de la población. Y es lo que está pasando en la Vall d'Uixó. Con lo cual, lo que tenía que haber tenido este ayuntamiento es más mano izquierda, más sentido común, más escuchar a la gente y no imponer. Nosotros estamos en contra de las imposiciones. Y máxime, cuando la Vall d'Uixó, la cruz significa la paz y no significa nada de ningún bando político. Nuestro voto va a ser negativo. ¿Alguna otra palabra? José Antonio, Salvador. Muchas gracias, alcaldesa. Vamos a ver. Todo rastro artístico desde 1939 a 1978 no es per se un vestigio de la dictadura. Pese a que la estatua, en este caso cruz, fue con idea de homenajear a los caídos por uno de los bandos, los símbolos del régimen se retiraron en el 79. Desde entonces ha llovido mucho. Durante este tiempo ha muerto y ha nacido una generación sin que hubiera más incidentes revanchistas que los que la alcaldesa de la Vall d'Uixó, nacida 11 años después de que se retirasen los símbolos, hubiese generado, reabriendo heridas que llevaban como mínimo 39 años cerrados, exactamente los mismos que duró la dictadura. Por si el desatino no fuera suficiente, se trae una moción al señor Torralba para que el pueblo de Paiporta se haga partícipe de una decisión que llevó a 70 antidisturbios a una población de unos 32.000 habitantes. Pero ya que han decidido presentarla, a continuación paso a dar lectura del argumento que Ciudadanos expuso en el pleno correspondiente a dicha localidad. El informe redactado por la Generalitat Valenciana indica claramente que la retirada de la cruz es una opción política. Este mismo informe nos muestra que la cruz, después de lo ocurrido en el 79, dejó de representar ningún tipo de exaltación del régimen franquista y, en caso de retirarse, es única y exclusivamente por voluntad del ayuntamiento y no para cumplir la ley de memoria histórica. A no ser que el equipo de gobierno disponga de otro informe, decía mi compañero, que no nos ha hecho llegar, el tripartito interpreta de forma sectaria este informe, al decir que la cruz de la Plaza de la Paz incumple la ley de memoria histórica y lo hace para engañar a la gente y para hacer valer sus creencias de todo tipo. Para ello es ilegal y ningún informe de expertos le demostrará lo contrario. Ahora, 40 años después, el PSOE, secuestrado por Esquerra Unida y Compromís, destruyen el pacto alcanzado en el 79, un pacto de concordia y paz, y enfrentan a todo un pueblo por cuestiones ya por muchos olvidadas. Lo hace a la fuerza, con toda la fuerza que sea necesaria. Esta mañana, les recuerdo que estoy leyendo el argumentario de mi compañero Vall d'Uixó, el día del pleno.
Sigo. Esta mañana hemos amanecido con la cruz tomada por los antidisturbios. Una vergüenza llenar este municipio de antidisturbios para alimentar el enfrentamiento, la división social y el malestar de los que no piensan como ellos, ya que no quieren revivir fantasmas del pasado. Han creado un problema donde no lo había y lo están alimentando, creando la mayor alarma social que se recuerda desde hace mucho tiempo. El enfrentamiento creado es evidente con vecinos de todas las edades, discutiendo sobre un problema que ya se había solucionado hace 40 años. Y para rematar la jugada, el tripartito ha traído la ley Mordaza a la Vall con mucha fuerza. Los que tanto la critican cuando no les interesa, pero que hacen uso de ella para defender sus caprichos sectarios, enfrentar a todo un pueblo y someter a los que no piensan como ellos. Esto no es lo que quiere la mayor parte de nuestro municipio, señor Torralba. La gente prefiere que estos 35.000 euros, es lo que decía mi compañero, se inviertan en mejorar servicios e instalaciones y no en enfrentar al pueblo. Hasta aquí la intervención plenaria de mi compañero. Queremos también hacer hincapié, como no, tirando de hemeroteca como le gusta al señor Torralba. Con fecha 8 de junio actual, el alcalde socialista, por cierto, de la vecina localidad de Villarreal, dice lamentar el derribo, entrecomillando, una cruz no ofende a nadie. Considera que la cruz de la Plaza Escultor Ortey no se mueve y actuamos como dice la ley, pero sin demagogia. El alcalde de Villarreal, José Benlloc, del PSOE, ha lamentado este viernes el derribo de la cruz de la Plaza de la Vall d'Uxó, llevado a cabo por el gobierno tripartito municipal de PSOE, Compromís y Esquerra Unida, en cumplimiento de la ley de memoria histórica, y descarta quitar una cruz similar que existe en el municipio dinámico. Con todo, señala que hay muchas maneras de hacer las cosas, claro que sí, y respeta el derecho de cada uno a actuar y hacer las cosas como quiera. No voy a entrar yo en el derecho de otras personas a actuar como consideren, concluye el alcalde del PSOE. Después de todo lo expuesto, y viendo que hicieron falta 70 antidisturbios con el fin de apaciguar los ánimos de un pueblo, repito, 70 antidisturbios, y tratándose de un hecho que se nos brinda a toro pasado, perdón, no quería decir eso, mejor decir por un hecho ya acontecido, por lo que estaremos siempre al lado de consensuar antes que acometer injustamente decisiones que corresponden a todo un pueblo, a otro pueblo, y no solo a unos votantes. Este grupo municipal no interferirá en las buenas o malas decisiones de partidos en otros pueblos. Nosotros estamos por Paiporta, que bastante problema tenemos. Porque los monumentos, así como las tradiciones, pertenecen a un pueblo, señor Torralba. Forman parte de su ADN, de su identidad, y siempre estaremos a favor, al menos de consensuar, antes que ejecutar decisiones que luego se puedan lamentar. Nuestro voto será en contra. Gracias. Vale. ¿Alguna otra palabra? Alberto Torralba, pues. Sí, señor Salvador. Señor Salvador, me da la razón que hay mucha tensión y que el equipo de gobierno de la Vall d'Uxó está teniendo mucha tensión por grupos que se han creado el proceso por ello. Ahora ha cambiado de posición política. Cuando presentamos aquí la retirada de las placas de vivienda de protección oficial, donde estaba el escudo de la Falange, ¿usted votó a favor? ¿Por qué? ¿Porque no tenía aquí gente que le aplaudiera? ¿O por qué era? ¿Porque ha cambiado de opinión? Estábamos aplicando en Paiporta la misma ley de memoria histórica que los compañeros y compañeras de la Vall d'Uxó la están aplicando allí. Exactamente la misma. Simbología, efectivamente en el 79, efectivamente cumpliendo el mandato del Pleno, se quitaron toda la simbología y todo el texto que había en la cruz, evidentemente. Un alcalde comunista en unas circunstancias muy concretas, en plena transición, y recordemos que en el 1981, si no mal recuerdo, 81-82, fue cuando hubo un intento de alzamiento militar aquí en Paiporta. El ruido de sables estaba en los cuarteles. Ya hizo mucho el Pleno de la Vall d'Uxó con quitar la simbología franquista de la cruz. Pero eso no ha quedado ahí. Recurrentemente, esa cruz se ha pintado con spray con simbología nazi. O sea, con simbología fascista o nazi, que me da igual, es lo mismo. Allí no se ha celebrado ningún acto religioso. Esa cruz no tiene ninguna simbología religiosa y, por supuesto, artística tampoco, ninguna. Ni artista, ni, no tiene ningún...
ningún carácter artístico. Eso era un centro, era un punto de encuentro del facherío de la Vall d'Uxó y de la Contorna, como dicen en mi pueblo. ¿Alguien quiere hablar? Bueno, simplemente sí, iba a decir una cosa, lamento que se me haya olvidado, pero bueno, se me ha olvidado, perdón. Bueno. Molt bé. Si no n'hi ha més paraules, passem a la vot. Ah. Sí. No, es que han dicho que no hay informes. Yo creo que además de pasarle el correo esta mañana, su compañero de la Vall d'Uxó, se ve que tampoco el CIMBRA o la plataforma tampoco le funciona a él. Porque hay dos informes, uno jurídico y otro del Consejo de Expertos. El Consejo de Expertos de Memoria Histórica, que avalan la decisión. Uno y dos. Dígaselo a su compañero o su compañera de Ciudadanos, que parece ser que tampoco se enteran allí. Vale. Pues ara sí, passem a la votació del punt, si no n'hi ha més paraules. Vots a favor de la proposta, vots en contra i cap abstenció. Vale, quedaria aprovada amb els vots favorables de l'equip de govern i els vots en contra del Partit Popular, del vot de Ciudadanos i de la regidora no escrita. Molt bé, passaríem al punt número 15 de mocions. N'hi ha una proposta que es du en mà. La parte dispositiva. Se trata de una modificación de créditos. Se propone la modificación de crédito extraordinario, suplemento de crédito con bajas por anulación en la siguiente forma: partidas de alta, edificios y otras construcciones, 100.000 euros. Reformas, edificios municipales, 26.304,57 euros. Total, 126.304,57 euros. Partida de baja, remodelación sala multiusos, financiación remanente de tesorería, inversiones financieramente sostenibles, de la modificación 13 de 2018 de créditos, la misma cantidad total de 126.304,57 euros. Luego hay un punto segundo que es una rectificación del error, de un error que existía en el acuerdo de modificación de créditos con las inversiones financieramente sostenibles de 2018. Segundo, por error en el acta se rectifica el acuerdo de pleno de 26 de abril de 2018, modificación 13-2018, por error aritmético según enmienda presentada a la partida 17-100-60-900, donde dice 322.046 euros, debe decir 323.046 euros. Y luego propone exponer el citado expediente en la Secretaría Municipal por plazo de 15 días hábiles a partir de la fecha de publicación del anuncio en el Boletín Oficial de la provincia, y el expediente se considerará definitivamente aprobado automáticamente a todos los efectos si al término del periodo de exposición pública no se hubieran presentado reclamaciones, y luego realizar las remisiones correspondientes. Vale, moltes gràcies. Tindria la paraula la regidora d'Hisenda, Beatriz Jiménez, per explicar-lo. Bé, jo crec, no recordo si fou el mes passat. N'hi ha que votar l'urgència, Javier? N'hi hauria que votar l'urgència, sí, primer? Clar. Vale, doncs pues, si vols explicar la urgència i votem, o n'hi ha acord per a votar a favor de la urgència? Vale, per part de Ciudadanos, Javier, votaríeu a favor de la urgència i... Vale, pues això es donem per aprovada la urgència i passem directament al debat. Explica Beatriz Jiménez la proposta i... Bé, un poc el motiu per el qual fem esta modificació de crèdit és perquè nosaltres tenim un informe de la persona que s'encarrega de cementeris dient que és necessari fer nínxols en el cementeri nou una altra vegada. Sabeu que l'any passat farem en el vell i aleshores hem de fer nínxols en el cementeri nou. Nosaltres ja havíem contemplat que enguany farien nínxols en el cementeri nou, però pensàvem fer-los en la subvenció que ja anuncia Diputació que aplegarà, que serà de 190.000 euros. Val? Quan parlàvem amb l'interventor de la possibilitat, l'interventor es digué que era possible que aquesta subvenció posara límit
limitacions si no pogueren fer nínxols, perquè en Paiporta els nínxols se venen i que això pogués ser una limitació per a fer-les en la subvenció de la Diputació, però no ho és per a fer-les en les nostres inversions sostenibles. Aleshores, el que decidirem fou fer una modificació de crèdit, agarrar els diners que tenim per a rehabilitar la sala multiusos del poliesportiu, fer en això els nínxols i en la subvenció de la Diputació farem la reparació de la sala, la rehabilitació de la sala multiusos del poliesportiu. Pensem que és l'única manera de garantir que podem tindre'ls enguany i se queden tranquils i se fan ja els nínxols, encara que queden nínxols en els nou i queden nínxols en els vells, en el cementeri vell, però trobem que és una cosa que hem de fer en temps i no es poden quedar sense nínxols esperant a tindre els diners de l'any que ve. ¿Alguna qüestió sobre la Vicente Ibor? Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, nos ha llegado esta mañana la información y pues, no ha pasado por comisión. Creemos que es urgente, pero no ha podido ser objeto de debate. Nosotros nos abstendremos. Vale. Vicente Siscar. Sí, nosotros votaremos a favor de la propuesta porque es una cuestión que básicamente es el que ha dicho Beatriz, pero ve indicada por el interventor que es conveniente que de les inversions sostenibles que ha de fer l'Ajuntament, aquelles que aprovarem fer en el remanent de tresoreria, llevem una partida per a poder fer els nichos i aquesta partida, que concretament és l'obra que ha anomenat Beatriz de la reforma de la sala polivalent del poliesportiu, se farà en les inversions sostenibles de la Diputació de València que ens han concedit a l'Ajuntament de Paiporta 190.000 euros. A més, també n'hi ha una en l'acord també es corregeix una diferència de 1.000 euros que era un error aritmètic que n'hi havia en l'acord de ple i aprofitem aquest acord per a modificar-ho també. Moltes gràcies. Teresa Verdú. Sí, muchas gracias. Podeu votar a favor. Como muy bien ha explicado Beatriz, va a seguir todos los procedimientos y los cauces normales y hay que priorizar las necesidades que pueda tener el pueblo. Gracias por renunciar a esa sala que sé que hace mucha falta, pero lamentablemente el otro también. Gracias. No, aclarir que no se renuncia, únicament se canvia el nom d'una partida a una altra, que no quede cap dubte. Se farà tot, se va fer tot, únicament que en diferents noms de partida. No sé si n'hi ha alguna altra paraula, José Antonio Salvador. Sí, bueno, yo el martes, como estuve reunido con el interventor, incluso antes de que llegara la información, él ya me ha prometido que iba a salir este punto, con lo cual me lo explicó de entrada, ¿no? También le agradezco a Beatriz que me lo explicó esta tarde, con lo cual ya tenía la información yo. La cosa la veo de sentido común, la conocía, por lo tanto, lo que es de sentido común es de sentido común. Ciudadanos votará a favor. Vale, moltes gràcies. Txelo Tarazona, alguna paraula, no? Vale, pues passaríem a la votació del punt. Aleshores, vots a favor de la proposta? Voteu a favor al final, sí? No? Vale. Vots en contra no n'hi ha, i abstencions? Aleshores, vale, pues quedaria aprovada amb els vots favorables de l'equip de govern, de Ciudadanos i Txelo Tarazona ha votat a favor també. Ah, saps des. Vale, pues abstencions del Partit Popular i de la regidora no escrita. Molt bé, passaríem ja al punt de precs i preguntes de la de regidors i regidores. Pues Esther Gil alça el primer la mà. Esther Gil. Bona nit a tots. Bueno, jo en primer lugar me parece, quería comentar a la senyora alcaldesa que me parece vergonzoso que una vez más se salte el ROF y no permita por alusiones que la concejal pueda contestar sabiendo que es de obligado cumplimiento el ROF. Esa era la primera. Entonces, rogaría que por favor en diferentes ocasiones me permita que pueda contestar en su momento. En segundo lugar, la señora alcaldesa ha dicho a todo el mundo, y así constará en acta, supongo, que en el 2008 el PP aprobó un reconocimiento extrajudicial donde se compró un ordenador para la concejal de Interior. Pues yo le diré a usted, que estuvo en esa comisión donde se aprobó y en el Pleno, y al público que no lo sabe, que cuando el PP llegó aquí al Ayuntamiento fue en el 2007, junio del 2007. Este reconocimiento se aprobó en 2008. Es decir, cuando nosotros llegamos en el 2007, por desgracia, el equipo de gobierno anterior se había gastado todo el presupuesto anual que había en ese momento. Cuando entramos, por desgracia, una de las primeras cosas que solicitaron los trabajadores
y en ello incluyo los concejales, tuvimos la santa desgracia de no tener ningún tipo de ordenador para poder trabajar. Hoy en día, o sea, se compró ese ordenador que usted cuando entró, igual que supongo que la concejal de interior, tendrían en su mesa para poder trabajar con él. ¿Vacío o no vacío? Pero tenían un ordenador con el que trabajar. Trabajadores de este ayuntamiento no tenían, y los concejales tampoco, para poder trabajar. Y se hizo una compra de algunos ordenadores, entre ellos el mío, para poder trabajar por y para el pueblo. Para todos, no para algunos. Y entonces, lo que a mí me gustaría es, ¿por qué no comenta que usted sí que se gasta más o menos 8.000 euros en unas mesas y unas sillas y un vinilo en su pared, que no creo que le haga falta para trabajar? Eso sí quería, sería penoso, pero en un ordenador y en un reconocimiento extrajudicial donde entró el PP y no había dinero, creo que la gente eso debería de haberlo sabido. Un momento. Eso era simplemente las alusiones. Vale, yo le contesto. Me alude, contestaré, por vale. favor. Sobre el incumplimiento del ROF, creo que en esta sesión plenaria ha quedado más que incumplido cuando esta alcaldesa intentaba ordenar el debate y compañeros del seu partit feien ús de la paraula quan no el tenien. Això també és incomplir el ROF. Aleshores, que me quede clar, l'ordinador se va comprar en 2007, però la factura se va pagar en 2010, en 2007 i se va pagar en 2008. Vale, gràcies. Senyor Ibor. Sí, jo tengo dos preguntes. La primera pregunta es para el concejal de Educación, porque ya hay hace dos comisiones, la pasada y la del mes pasado, que estamos preguntando por el nuevo colegio que necesita Paiporta. Es decir, es obvio que, pese a que el equipo de gobierno a veces lo niega, hay un crecimiento poblacional. De hecho, Paiporta tiene en estos momentos más de 26.400 habitantes. Es obvio que hay una población en edad escolar creciente y se prevé que crezca. Eso ha llevado a que el propio concejal en alguna ocasión haya reconocido la necesidad de la construcción de un nuevo colegio. En la comisión, mi grupo, yo mismo, pregunté que cómo iban los trámites para la construcción o la petición de ese nuevo colegio, y siempre se me daban largas diciendo que está en trámite, se ha pedido. Yo quiero recordar que las pasadas dos legislaturas se construyeron multitud de centros que aún se han quedado cortos. Pues bien, en la petición de información se nos manda un único documento que tiene una fecha de registro de salida de 18 de abril de 2018, a las 7:43 horas, por cierto, madrugadora, pero 18 de abril, en la cual simplemente se piden unas aclaraciones sobre la parcela donde se quiere construir ese colegio o donde se propone. Estamos hablando del mes pasado, como quien dice, del 2018. Es decir, yo quiero saber si realmente, aparte de este esquelético documento, desde su concejalía, se ha hecho de verdad algo para que se inicien los trámites para la construcción de un nuevo colegio. Y si esta es toda la documentación que tienen, porque pedimos toda la documentación y solamente se nos ha dado esta. Esa es la primera pregunta. Y la segunda pregunta es a la señora alcaldesa. Bueno, hoy, fruto de la indignación de muchas personas, hay en este pleno representantes de las peñas taurinas, porque se les ha prohibido, de forma, entendemos, unilateral, la realización de los festejos de los Bous al Carrer, que es una tradición muy arraigada en nuestra población desde hace muchísimos años. Evidentemente, parece ser que uno de los motivos que se alega es que efectivamente el que era delegado, creo que se llama delegado de festejos o director de festejos, el señor Torralba se le ha olvidado lo que tenía que decir, el director de festejos, por razones personales que este grupo comprende perfectamente, ha decidido no asumir esa gran responsabilidad que tenía. La petición o el ruego, porque es más que una pregunta, es un ruego, es que nuestro grupo propone que un concejal de este grupo asuma esa responsabilidad para que la fiesta pueda continuar y se puedan celebrar el Bous al Carrer y no sean excusa para que no se hagan. Por lo tanto, que conste nuestro ruego para que se delegue esa facultad en un concejal de este grupo para que el Bous al Carrer se puedan realizar como debe ser. Nada más. Vale. No sé, le
conteste yo brevemente lo de sobre el tema que ha preguntado el planificant. La setmana passada vam estar en una reunió en conselleria, en el secretari autonòmic va estar el regidor d'educació, anarem també amb el director de l'Institut La Sénia, perquè també anàvem a tractar el tema de l'Institut La Sénia, i jo mateixa a reunir-nos en conselleria per a tractar tot el pla edificant en el seu conjunt, i en particular també esta petició. Estem a l'espera també que des de conselleria se conteste i se mos informe. No sé si el regidor té alguna cosa més que afegir. Vale, pues, després te aclarir això. Sí, vull dir que per suposat que en l'última comissió vostè em va demanar si havíem fet un escrit, bueno, en la última, i en esta última, si com estava. Jo en la penúltima li vaig dir com estava, i en la última li ho vaig repetir com estava. La petició està feta, està feta des de fa temps, des de que vam començar a detectar fa 2 anys que hi ha sempre un repunte, i s'ha d'habilitar una aula quasi que curs a curs, una aula més. Evidentment no és una escola, no se necessita una escola de 2 línies, però sí com que se veu que pràcticament sí que n'hi ha aquesta possibilitat, ja s'ha demanat des de fa 2 anys. Què passa? Que nosaltres ens hem agarrat al programa edificant, i entre les tres demandes que hem fet d'aquest programa, una és precisament la planificació d'una escola pública. Ixa escola pública està en planificació, i l'han d'estudiar des de planificació, i me consta que estan estudiant-la des de planificació. En l'última comissió vostè em demana per la idoneïtat o no si havíem fet del solar aquell, i me digui podíem enviar-lo. Clar, jo li vaig enviar el que vostè demanava, és a dir, el fet que on estava aquella petició de si el solar que nosaltres havíem demanat era o no idoni. Això és el que en comissió vostè va demanar, i no tarda ni 4 dies a tindre aquesta informació. Perquè sap perfectament que, perquè això s'ha aprovat així en el ple, sap perfectament que entre les adjudicacions que volem que se facin des del pla edificant, una és la construcció d'una nova escola. I això no és del mes d'abril, sinó de ja fa més d'un any, i després d'haver-ho estudiat molt durant aquests temps. Moltes gràcies. No, ja està, vull dir, això l'he contestat a vostè. Vostè ha fet la pregunta i l'ha contestat. Hombre, repregunta no n'hi ha. Bueno, sí, que repregunte. A veure, senyor Ibor, ha fet 2 preguntes. Vol que li contesta la segona pregunta o vol continuar fent així el circ? No, mire, senyora alcaldessa, no, ya el señor regidor le ha contestado claramente a la... Siempre ha habido 2 turnos de preguntas, porque la contestación, o sea, si no es adecuada, hay posibilidad de preguntar sobre su contestación. No, ni a pregunta y se contesta la pregunta. Yo creo que aclarí perfectamente la pregunta. No, que va, cuando usted té un públic com en el dia d'avui, sempre fa aquest tipus de coses. Però jo crec que la pregunta està més que contestada i aclarida. Vol que li contesti la segona pregunta o no vol que li contesti la segona pregunta? Perquè si no, al final se m'oblidarà inclús quina ha sigut. Vale. Abans de contestar-li, sí que m'agradaria tornar a traslladar el condol, jo crec que de l'equip de govern, i suposa que serà de la corporació al complet, a la família de Rubén Quintanar, traslladar el nostre condol a la família, als seus amics, i el nostre pesar pel seu falleciment. Sobre la pregunta que, sobre el prec que ha fet, no era una pregunta, era un prec, no és la qüestió. O sigui, si la qüestió no és que no n'hi ha cap possibilitat de delegar o no delegar la direcció del festeig taurí. Val? Així la qüestió és que n'hi ha una investigació oberta que no està conclosa. La Guàrdia Civil, la Policia Autonòmica estan fent unes...
preguntes encara. Estan fent una investigació i mentre no estiga tot això aclarit, esclarit, la setmana passada en la Junta de Govern prenguérem l'acord de que les autoritzacions quedarien en suspès i ja està. O sigui, el seu prec pues, quedaria desatès perquè no és el problema, sinó que la qüestió és que n'hi ha una investigació i no podem, i per una qüestió de responsabilitat de govern, l'equip de govern va decidir en la Junta de Govern que quedaven suspeses les autoritzacions per a noves llicències de bous al carrer. Alguna altra pregunta? Txelo Elizarde. Sí, es un ruego. Buenas noches, y mi ruego es a Alberto Torralba. En este pleno que hemos estado hablando de empatía, de respeto al diferente, al que no es igual que nosotros por uno u otro motivo, yo le rogaría que cuando hable de los católicos aplique la misma norma, porque cada vez que habla usted de los católicos ofende, y yo me siento ofendida como católica que soy. Y se lo digo también para que no tome a la parte por el todo, porque ha quedado demostrado aquí que hay gente de toda condición en todo el arco político y en todas las religiones, supongo que también lo habrá. Pero la mayoría de personas católicas no tenemos esos prejuicios a los que usted alude normalmente. Y le rogaría que esos prejuicios que tiene usted contra las personas que pensamos y vivimos en base a la religión católica se los quite de encima, y que como mínimo, no le pido que comparta, pero como mínimo que nos respete, porque en el respeto está la base de muchas cosas, del respeto político, del respeto ideológico, del respeto religioso y del respeto al diferente en cualquier otro sentido. Así que le ruego que modere sus expresiones, que no nos tome a la parte por el todo y que por favor nos respete. Si vol contestar el regidor, sí, o... Sí, simplement, gràcies, simplement dir-li que estem d'acord. És que jo el que estic dient és que jo no prenc la part per el... No tomo la part per el tot. He dit, per exemple, en l'exemple de la Vall d'Uxó, que no tots els cristians estan igual, i quan jo hago alusiones a la jerarquia. Perfectament, jo respeto totes les religions i te voy a dir més, les creo hasta necessàries, perquè antropològicament està demostrat que són necessàries. Yo tengo mis creencias y respeto la de los demás, y por eso le pido, le he hecho un consejo en el aire a la Iglesia Católica o a la jerarquía católica, que se desvincule políticamente de una simbología, de una dirección política concreta. Precisamente lo que estoy diciendo, que no todos los cristianos son igual, ni muchísimo menos. Si es la jerarquía católica la que se pronuncia, no se pronuncia como incompatible la homosexualidad en los principios que, no, 1, 2, 3, no, es la jerarquía, son los estatutos, son los principios, y que todos no son igual, es el primero que lo he dicho. Estoy completamente de acuerdo con usted. Yo tengo familia que son cristianos y van a misa y yo los respeto y comparten conmigo que muchas declaraciones de la jerarquía católica no las comparten. Y el consejo que le he dado, que se desvincule en concreto, y ustedes también, hagan un favor de alguna vez desvincularse y no defiendan la exaltación del golpe de Estado franquista. Pues ustedes también. Vale. Moltes gràcies, per favor. Bé, si no n'hi ha més pregs o més preguntes, en això finalitzaria la sessió plenària de